Bona tarda, benvinguts al debat electoral de Badalona Comunicació. Saludem els espectadors que es veuen per Televisió de Badalona, també els oients de Ràdio Ciutat de Badalona. Aquest és un debat tant per a aquells que vulgueu corroborar el vostre vot com per a aquells que encara estigueu indecisos. Comencem un espai de dues hores per escoltar les propostes de tots els candidats per a aquestes eleccions del 28 de maig. Diuen que són de les més impredictibles de la història recent d'aquesta ciutat. Comencem. Avui parlarem d'administració, d'habitatge i vulnerabilitat, de canvi climàtic, també parlarem de seguretat, de cultura, de model de ciutat, però anem a saludar els candidats que ens acompanyen aquesta nit. Els saludem de menor a major representació. Comencem amb el candidat de Badalona Suma, Àlex Romero. Molt bona tarda. Molt bona tarda. David Torrents, de Junts. Molt bona tarda. Bona tarda. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Dolors Sabater, de Guanyem Badalona. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. Bona tarda. Molt bona tarda. I Xavier García Albiol, del Partit Popular. Molt bona tarda. Bona tarda. Bé, aquest serà un debat de 7 blocs. Alguns d'ells només voldrem que facin una ronda ràpida amb les seves propostes i en d'altres casos sí que voldrem obrir un torn de debat per confrontar les seves idees. Volem començar amb una ronda ràpida, amb una qüestió que, sens dubte, ha marcat aquest mandat municipal, que és el funcionament de l'administració municipal, el funcionament de l'Ajuntament, d'aquesta necessitat de modernitzar l'administració. Tots coincideixen en que un dels mals que té aquesta ciutat és justament fruit d'aquest mal funcionament de l'administració. Tots han fet propostes, malgrat que tots han governat en aquest mandat, o pràcticament tots han governat en aquest mandat, i cap de vostès ha estat capaç de resoldre-ho del tot. La Comissió de Modernització es va crear l'any 2019, han passat 4 anys i els canvis pràcticament encara no s'han fet gaire evidents. És moment d'escoltar en aquesta ronda ràpida 40 segons amb les seves propostes per saber com capgirarien aquesta situació. I comencem, en aquest cas, de major a menor representació amb el candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol. Té 40 segons. Gràcies. Saludant els veïns i els meus companys de debat. Com podem millorar el funcionament de l'administració? Doncs des de l'estabilitat. Única i exclusivament podrem solucionar-ho des de l'estabilitat. Al final, l'Ajuntament és com una empresa. Si amb aquesta empresa, el que és el que passa a l'Ajuntament, en 5 anys es canvia, en 8 anys, perdó, es canvia 5 vegades la direcció, en 5 anys, en 8 anys, es canvia, perdó, 5 vegades els alcaldes i els equips de govern, és impossible que funcioni. Per tant, perquè hi hagi estabilitat a la nostra ciutat, el que necessitem és un govern fort i el que necessitem és que aquests invents que s'han anat fent en els darrers anys de 6 governs, de 6, 7 partits, doncs és evident que el que provoquen és la situació que estem vivint en aquests moments a la nostra ciutat. És el torn de Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. Molt bona tarda, Carles, molt bona tarda a tothom, als veïns i a les veïnes que ens segueixen. En 18 mesos com a alcalde he avançat en la millora del funcionament municipal. He convocat les places d'estructura gerencial i directiva. He començat l'estabilització de la plantilla. He dotat de més i de millors recursos a l'administració. Però queda molt per fer. Necessito més temps. Necessito que el proper diumenge vagis a votar i em facis confiança. Són 5 minuts. Jo, a canvi, els propers 4 anys invertiré 10 milions d'euros per incorporar més de 200 treballadors i treballadores. Podrem fer el 100% de les gestions telemàtiques. Reduiré tots els terminis administratius. Faré possible que et sentis orgullós i orgullosa del teu ajuntament. Una administració moderna, àgil i descentralitzada. És el torn de Dolors. Això que et mereixes. 40 segons, recordin, Dolors Sabater, de Guanyem Badalona. Doncs ja sé molt bé què és gestionar amb la maquinària espatllada i després de les retallades del Partit Popular. I amb tot, els resultats d'execució dels 3 anys de govern del canvi ens avalen. I això cal, però, voluntat de ferro. Jo celebro que per fi hi hagi aquest acord entre totes les forces, perquè el que vam encetar el 2016 amb l'informe Ramió sigui una realitat, però cal fer-ho. Badalona necessita un govern fort, estable, de majoria absoluta, i un lideratge compromès per fer àgils els acords i l'execució dels acords. I jo garanteixo aquest lideratge compromès i tossut per executar amb urgència el pla de modernització i professionalització
que guanyem amb liderat. S'acaba el temps. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Gràcies, bona tarda a tots i totes. Mirin, com els hem explicat moltes vegades i com compartim tots els partits que avui som aquí, l'Ajuntament no funciona. En aquests 18 mesos, entre altres coses, hem incorporat el director de Recursos Humans, el primer des de fa 4 anys. El procés d'estabilització ja està en marxa i hem contractat, per exemple, per concurs públic el gerent de Reactivació Badalona. I ara, com a proper alcalde de Badalona, el que vull és incorporar els 300 treballadors que falten i modificaré també l'organització municipal perquè l'Ajuntament pugui oferir els serveis que la ciutadania us mereixem, ens mereixem, per fer funcionar Badalona. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Bona tarda a tothom. L'Ajuntament de Badalona està col·lapsat i és una administració obsoleta, però creiem que té solució. Jo fa només 4 anys que soc regidora en aquest Ajuntament, però en fa 8 que conec l'Ajuntament per dins i sé com el personal municipal fa grans esforços per donar el millor servei a la ciutadania, però així no se'n poden sortir. Ens en podem sortir si posem els més de 300 treballadors i treballadores que necessita l'Ajuntament, si tenim un servei econòmic o financer que faci el control del pressupost i de les inversions, i a més si reestructurem l'Ajuntament i el professionalitzem amb càrrecs directius amb un pla de formació integral que prioritzi la contractació, la gestió administrativa i la planificació. David Torrents, de Junts. Bé, com sempre faig, denunciar la situació que viu el país, de repressió, simplement perquè aquest país ha volgut votar i des d'aquí tot el meu suport als represaliats, que en són milers. Jo porto una proposta que és tirar a terra el viver, metafòricament, jo no vull fer mal a ningú, però el viver ha d'anar a terra perquè si no, no ens en sortirem. Un segon missatge cap a tots aquells treballadors i treballadores que sabeu que heu comptat amb mi i que estic sempre al vostre costat i que hem d'anar conjuntament per fer avançar aquesta ciutat perquè si no, no ens en sortirem. Aquí tenim un representant, el del Partit Popular, el de la Por Ellos, el que ens va venir a pagar l'1 d'octubre, i jo els hi recordo, aquells votants independentistes, que aquest senyor és un fatxa. Àlex Romero, de Badalona Suma. Bona tarda, moltes gràcies a tothom. Bé, quan una persona a Badalona vol parlar d'administració pública i vol parlar de funcionament, el que li importa és el servei que s'ofereix. Per això Badalona Suma ve amb propostes que parlen de servei. Nosaltres volem propostes de transparència, volem que qualsevol pugui fer els seus tràmits. I a més, ho volem que facin a prop de casa. Per això volem que les oficines de districte es converteixin en punts de referència per fer qualsevol tipus de burocràcia amb la figura del funcionari de referència. Molt important també per nosaltres. Ha de ser una administració que ho faci tot en 3 clics. Podem parlar de debats del gerent o de qui ha de governar, però més important és que els veïns de Badalona puguin fer els seus tràmits sense cap tipus de problema. Gràcies. Doncs fins aquí aquesta ronda ràpida, que en farem algunes més al llarg d'aquest debat. Ara, però, obrim el nostre torn de debat amb un tema que afecta molt aquest mandat municipal. Ens posem en situació i de seguida entrem en aquest debat. Parlem de vulnerabilitat i d'habitatge. A Badalona hi ha 4 dels barris més pobres de tot Catalunya i la pandèmia ha agreujat la situació de les famílies més vulnerables. De fet, segons l'Institut Català d'Estadística, Badalona és un dels 3 municipis catalans amb més contrastos socioeconòmics entre els seus barris. Només per posar algunes dades, els centres polivalents de Càritas, com els de Badalona i Santa Coloma de Gramenet, van atendre prop d'un 70% de persones més durant el 2022 respecte a l'any anterior, un 30% de les quals malviu en habitacions. De fet, l'accés a l'habitatge segueix sent una assignatura pendent a Badalona. Les entitats socials reclamen més habitatge públic i denuncien que cada setmana s'executen 10 desnonaments a la ciutat. El Sindicat de Llogaters de Badalona xifraven més de 8.800 el nombre de pisos buits a la ciutat l'any passat, mentre que l'administració fa dècades que no construeix obra pública. Tenir un habitatge ha esdevingut un luxe, i no només per les persones més vulnerables. Segons l'Observatori de l'Habitatge, els badalonins hem de dedicar més d'un 30% dels nostres ingressos a pagar un sostre. I de seguida obrim debat. Abans, però, com acabem de fer en aquesta ronda ràpida, sí que ens interessa saber també, en 40 segons, quines propostes tenen, en aquest cas, en aquest bloc d'habitatge i vulnerabilitat social. I comença aquest bloc el Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. 40 segons. La meva alcaldia no ha deixat ningú enrere. En 18 mesos, com a alcalde, com a govern, hem atorgat la xifra històrica de més de 50 pisos d'emergència a les famílies que més ho necessiten, la que més s'ha donat, i no és suficient. Hem potenciat els recursos dels serveis socials tan deixats els darrers anys, i no és suficient. Hem treballat colze a colze amb les entitats del tercer sector, i no és suficient. Hem fet una aposta decidida per l'habitatge públic després de molts anys d'inacció municipal, i no és suficient. Necessito 4 anys més per tal de poder consolidar aquest projecte, per tal de construir pisos, 60 pisos al GOR, per tal d'invertir 30 milions
milions d'euros en habitatge públic per desenvolupar 700 habitatges públics en aquest mandat amb la col·laboració de totes les administracions. Una ciutat on poder estudiar, viure i treballar. Fins aquí el seu temps. Dolors Sabater, de Guanyem Badalona. Estem parlant d'hipoteques que s'enfilen a 700 euros al mes, de lloguers que superen de llarg els 1.000 euros i salaris que ni tan sols hi arriben. Aquest és un resum breu de la situació de l'habitatge a Badalona. Nosaltres a Guanyem hem tingut molt clar que des de l'Ajuntament hem d'assumir la nostra part de responsabilitat, construir i comprar habitatge públic, perquè ens volem convertir en el màxim gran tenidor que ofereix lloguer social, l'Ajuntament. Ajuts a l'IBI, comptadors socials, prou de rescatar bancs i fons voltors. Nosaltres hi som per rescatar les persones i faig un emplaçament que fem un acord entre totes les forces per fer un autèntic pla d'habitatge per la ciutat. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Gràcies. La millor política social que podem fer és educació, feina i un habitatge digne. En quant a l'habitatge, portem dues generacions on cap dels alcaldes que ens han precedit han aconseguit trobar una solució i, mentrestant, tenim centenars de pisos buits en mans de fons voltor i de bancs. M'asseuré a negociar amb aquests grans propietaris per aconseguir 200 pisos i, en paral·lel, en construirem 100 de lloguer social. I una de les primeres mesures que prendré serà disposar d'un cens d'habitatges de grans tenidors que porten més de 2 anys buits i els posaré a disposició de la Generalitat perquè els expropiïn, com va anunciar el president aragonès. Aida Llaurador, de Badalona en Comú Podem, al seu torn. L'habitatge hauria de ser un dret i no ho ha estat. No ho ha estat ni com a prioritat de país i no ho ha estat tampoc, desgraciadament, a Badalona. Jo podria prometre 1.000 pisos socials a Badalona, com ho han estat fent companys i companyes altres municipis de la nostra gran àrea a nivell municipal, però tenim el problema de que tenim una regidoria d'habitatge que realment no existeix, que no té personal, i per tant jo em comprometo a que aquesta regidoria sigui prioritària, fer habitatge públic i a més intentar que sigui un habitatge repartit a tota la ciutat, on no es generin guetos, sinó on hi hagi realment persones amb diferents perfils, que hi hagi persones grans, persones joves, dones que han patit violència masclista, persones amb discapacitat i, per tant, doncs, creiem que hi ha molta més feina a fer. Temps de la candidata, David Torrents, de Junts. Bé, en aquests 18 mesos m'he deixat la pell pels serveis socials d'aquesta ciutat. Agrair als companys i companyes, als treballadors que m'han acompanyat i que això els ha acompanyat. El 2022, jo poso una xifra i després parlarem més, el 2022 van haver-hi 800 processos de desnonament i els serveis socials d'aquesta ciutat van negociar 600 lloguers socials. Van haver-hi 35 desnonaments, i és veritat, però hem fet una feina incansable. A partir d'aquí hem de desplegar moltes coses més, des del menjador social, des de l'alberg d'emergència habitacional i 1.000 coses més que aquest Ajuntament necessita sí o sí. Àlex Romero, de Badalona Suma. Bé, Badalona és la tercera ciutat de l'àrea metropolitana de Catalunya, de Barcelona. Això vol dir moltes coses. Vol dir que tenim recursos, vol dir que les empreses estan interessades en invertir i el que els hi falta és un cert marc d'estabilitat, no? Aquí es vol fer habitatge. Doncs bé, negociem amb aquestes empreses, negociem amb les promotores, negociem l'IBI, negociem l'IAE, negociem els moltíssims impostos que fan que el cost de construir a Badalona sigui disparat. Busquem l'emancipació jove, busquem l'emancipació de totes les persones, i això s'ha de fer, primer de tot, construint l'Ajuntament, això per suposat, però molt més important, aprofitant el que ja tenim, perquè a Badalona l'habitatge existeix. Aquest és el problema. Xavier García Albiol, del Partit Popular, i acabarem aquesta ronda de 40 segons de propostes. Sí, mirin, a Badalona tenim 7 solars específics per construir habitatge públic, propietat de l'Ajuntament. Prometre que els 7 solars els farem i construirem els pisos, jo crec que si hi ha estabilitat pot ser una realitat, però no ens enganyem. Construir pisos requereix un període de temps molt llarg. Per tant, la nostra aposta és que mentre s'estan construint els pisos, dur a terme la compra de pisos en els fons, concretament a la Sareb, per treure'ls, arreglar-los i treure'ls de lloguer. Però jo no aposto exclusivament per un lloguer social. Jo aposto per un lloguer econòmic, dirigit amb aquelles persones, amb aquelles parelles que tenen uns ingressos de 1.500 euros. Fins aquí el temps, la ronda de propostes que han tingut tots els candidats. Ara s'haurà un torn de debat, que en aquest cas vostès poden aixecar la mà i demanar-me el torn. En tot cas, és debat, per tant, també es poden interpel·lar, no necessàriament demanar el torn, es poden interrompre amb ordre. Si no és amb ordre, doncs per això estic jo com a moderador. La primera que he vist és l'Aida Llaurador. Endavant.
Sí, jo vull donar tot el suport a l'equip de serveis socials, que està patint moltíssim. Aquest govern hem intentat avançar en aquest sentit, però és totalment insuficient. De fet, quan vam començar el mandat, jo vaig demanar portar aquesta regidoria i no vam tenir l'oportunitat de tenir una continuïtat més enllà de 10 mesos. I em comprometo que aquest serà un servei prioritari, que ho ha de ser per tot el govern, i a més vam tirar endavant les primeres polítiques amb recursos propis de persones sense llar. Jo crec que la TIAP, i la taula, que és la taula d'infància i adolescència de Badalona, és una taula molt important, molt potent, on hem de potenciar les polítiques pels drets dels infants i la infància en risc, així com hem de prioritzar també la violència masclista, la lluita contra la violència masclista, reduint les llistes d'espera a zero, com volem també reduir les llistes d'espera a zero de la teleassistència i de les persones amb dependència, les persones normalment que a més són grans. I per últim, jo també voldria fer referència a la salut mental de la gent jove. Jo vull parlar en positiu de les persones i parlant no tant de la vulnerabilitat, però la gent jove necessita suport, necessita programes específics de salut mental perquè justament qui té la competència, que és la Generalitat, no ho està fent. David Torrents, de Junts. Bé, aquest mandat jo estic orgullosíssim de la feina que hem fet i continuarem fent-la perquè jo aspiro a ser l'alcalde de Badalona, però ser l'alcalde de Badalona portant serveis socials, perquè Badalona té 4 dels 10 barris més pobres del país, això condiciona molt el dia a dia de molta gent. Hem desplegat una cosa, per exemple, que és la concertació de places amb les entitats del tercer sector, per aquells joves vulnerables. Això cap ajuntament ho fa, només ho fa l'Ajuntament de Badalona. Hem de desplegar el menjador social perquè vam aprovar el servei de garantia alimentària, que ho contempla 3 coses, el menjador social, els bancs d'aliments i una tercera cosa, que és una cosa que hem de tirar endavant, que és poder tenir un supermercat públic perquè la gent que més ho necessita hi pugui accedir. Una tercera cosa, amb la regidora Llaurador estic orgullosíssim d'haver tornat a posar sobre la taula el tema de l'absentisme. Feia 7 anys que en aquesta ciutat no es convocava, un tema molt greu, que hi ha molts barris que està afectant i que hi ha molts joves que estan patint les conseqüències, que és l'absentisme. I amb això, lligat amb això, estem desenvolupant els PLACIS, els antics PLADECOS, que aniran sí o sí als joves amb salut mental, perquè és un problema, i ho apuntava la candidata dels comuns, perquè és un problema que ens estem notant i que Serveis Socials ho està patint moltíssim. Acabar. Jo crec que la prioritat i una de les coses que més necessita la gent és estar amb uns serveis socials forts. Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. Fer un escut social potent que protegeixi els nostres veïns i veïnes, sobretot aquells que més ho necessiten, és un objectiu fonamental de qualsevol govern. S'ha de protegir la nostra gent en un sentit de la protecció ampli, també amb les seves necessitats, però sobretot protegir la nostra ciutadania, fer aquest pla integral, aquest cicle vital integral, construir una ciutat entre tots i totes on puguem estudiar, on puguem treballar i on puguem viure. I per això hem d'abocar tots els recursos possibles. Ens hem d'esforçar de veritat perquè els nostres joves trobin l'habitatge a la ciutat. I ho hem de fer també promovent polítiques d'habitatge des de lo públic, teixint aquestes sinergies amb la resta d'administracions. Hem aconseguit que Badalona deixi d'estar aïllada i per això podem dir que els propers 4 anys, si en feu confiança, es construiran 700 pisos a la ciutat a preu assequible, amb l'Insol, amb l'Incasol, amb els que faci l'Ajuntament, és a dir, i amb tots aquells que rebem de les mesures del govern d'Espanya, que ja ha fet que la Sareb torni a posar els pisos a disposició de les persones i no del Banco Malo. Aquestes són les polítiques progressistes de veritat. Jo el que voldria preguntar és al senyor Albiol, en aquest cas. Ell va prometre a l'inici del seu mandat un acord amb la Sareb que no es va donar. I ara veig que torna a dir el mateix, senyor Albiol. Jo crec que és molt important i molt seriós aquest tema. Hi ha mesures del govern d'Espanya en aquest sentit que veig que veu bé, però des de l'Ajuntament exactament què va fer vostè a banda de denunciar això? Què va passar exactament? Permeti'm que el corregeixi el senyor Guijarro i que dir-li que és impossible construir 700 nous habitatges públics a la nostra ciutat, perquè en els 7 solars que tenim a Badalona només hi caben 250. Per tant, materialment és impossible. Ho dic perquè ho tingui clar. Miri, quan jo vaig estar... Li agraeixo que em deixi... No, li pregunto. Anem a veure, quan jo vaig ser alcalde vaig tindre molt clar que hi ha una part de la població que té problemes amb l'habitatge, un problema social, persones que no poden pagar més de 300, 400,
300 euros i això requereix una atenció a través dels serveis socials i un habitatge, com dic, social. Però després hi ha una part de la població, i li posaré un exemple. Jo ahir estava fent un míting en el barri de Bufalà, se'm va costar una parella, em van dir que entre els dos guanyaven 1.800, 1.900 euros, que no podien accedir a l'habitatge social perquè passaven els ingressos, però en canvi tampoc no podien accedir a l'habitatge lliure. Doncs bé, amb aquesta línia jo el que proposo és a través dels acords amb el Sareb fer un tipus de lloguer a part del social que sigui assequible, dirigit amb aquelles persones que poden pagar uns 700 o 800 euros de lloguer, que tenen un perfil una mica més elevat i que en aquests moments... Hauria d'anar acabant, eh? I que en aquests moments, doncs, perquè passen a l'umbral de la pobresa, que es diu, doncs, no poden accedir a aquest tipus d'ajuda. Senyor Albiol, jo crec que vostè, que ha sigut alcalde, no sap una cosa, que els serveis socials el que garantim és una ajuda al lloguer precisament en aquesta gent. Això ja existeix. El que li hauria de dir vostè a aquesta parella, que s'hauria d'haver adreçat a les BAS i es tramita a través de l'oficina local d'habitatge, una ajuda precisament per aquella gent que ja no està en vulnerabilitat extrema, sinó que està en aquest llindar, hi ha una ajuda que és una ajuda de la Generalitat que es tramita des de l'Ajuntament de Badalona, i entenc que quan vostè era alcalde també ho feien, i si no ho feien eren uns ineptes, i això ja es fa. Senyor Albiol, no es preocupi, perquè ja ho hem estat fent. Bé, Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana, i després hi haurà temps per al·lusions, però són set i de repartir els temps. Àlex Montornès. A mi el que em preocupa de la seva proposta, senyor Albiol, és que vostè ha governat 6 dels últims 12 anys i ha liderat el govern, a més, i no n'ha fet cap de pis, no ha construït cap pis. I, per tant, crec que acaba sent una promesa com les llibres gratuïts, que han passat 6 cursos i els pares i els nens encara no els tenen, i molts ja s'han fet grans i mai han vist un llibre gratuït a la ciutat de Badalona. Per tant, jo crec que el que vostè segueix és fent promeses d'aquestes que són fum, però a l'hora de veritat no aterren. Hem de reforçar serveis socials, hem de reforçar l'oficina d'habitatge, però sobretot hem d'atacar l'arrel del problema, i és que Badalona és el dormitori de l'àrea metropolitana, i si volem que la nostra gent tingui feines dignes i una educació de qualitat, el que hem de fer és apostar-hi, fer la transformació del model econòmic amb el Catalunya Media City i el Hub Biomèdic a la part nord de la ciutat, i adaptar la formació professional i universitària de la ciutat a aquestes oportunitats que hi haurà a la ciutat, perquè si la gent té feines dignes, si la gent està formada, pot accedir també a més serveis i no ha de dependre tant dels serveis socials. Dolors Sabater, de Guanyem Badalona. Sí, jo que volia era insistir en aquesta proposta de fer un acord seriós per garantir el dret a l'habitatge a tothom, perquè si no això sembla una mica un mercat de promeses, no? Que ja crec que les hem sentit moltes vegades, després passen les eleccions, els 8 milions mateixos que el govern va tingut disponibles no els ha pogut executar per començar a construir aquest habitatge. Els ajuts a l'IBI, per exemple, que nosaltres creiem que s'han de rescatar aquells ajuts que van ser tan útils el 18 i el 19. Hi ha moltes mesures concretes, com enfortir l'oficina d'habitatge, entre altres, i les negociacions amb els grans tenidors. No podem estar posant el dret a l'habitatge, que afecta les persones amb vulnerabilitat, però també totes les persones joves, totes les persones amb diversitats que necessiten habitatges amb suport per poder escollir la seva vida de forma independent. És una cosa tan important, el dret a l'habitatge, que no pot estar sota aquestes promeses que després no es fan realitat. Per això nosaltres insistim en que amb l'habitatge el que hem de fer és un acord entre totes les forces per fer una planificació, un pla d'habitatge que governi qui governi es tiri endavant. Àlex Romero, de Badalona Suma. Bé, malauradament comencem a veure una dinàmica perillosa, no? Que és que intentem desviar el debat quan el problema aquí és l'habitatge. En aquest sentit, bé, podem dir que Badalona no té lloc per fer habitatge públic, que només tenim 250 en comptes de 700. Perfecte, fem els 250. Això és molt important. Deixem de parlar en futur i de filigranes de què farem i com ho farem o quin pla farem, i comencem a aplicar la realitat, i és que ara mateix Badalona no té cap d'habitatge social, perquè el que es construeix normalment és per compensar expropiacions a veïns. Molt important per mi, una ciutat com aquesta, que és la tercera de Catalunya, ha de tenir una qualitat de vida digna, i aquesta qualitat s'aconsegueix acabant projectes. I això, senyors, és una falta que té l'Ajuntament de Badalona històricament des de fa 45 anys. I ho he de dir així perquè la meva és l'única formació aquí present que no ha governat, no? I podem veure des de lluny. Podem dir que tenim molts ajuts, sí, però és que si no es compleix el principi de publicitat de l'administració pública, doncs molt bé, però no serveix de res, perquè la gent no se n'adona, la gent no té la cobertura als carrers, perquè els polítics són a l'Ajuntament de Badalona i al carrer dels barris del centre, no són allà on es
necessita. I això és una trista realitat. Bé, per al·lusions al senyor Rubén Guijarro del PSC, volia dir alguna cosa? Sí, en aquest sentit, i ho he dit ben clar, 700 pisos entre totes les administracions, creant aquesta sinergia, aquesta col·laboració tant amb la Generalitat de Catalunya com amb l'àrea metropolitana, amb l'IMSOL i amb l'Incasol, perquè Badalona, senyor Albiol, ha deixat d'estar aïllada des que vostè no hi és. I en aquest sentit, torno a dir, 60 pisos que ja són una realitat, que ho seran amb un fons Next Generation de 1,5 milió, que farem al barri del Gorg, al carrer Antoni Bori, per precisament persones joves de menys de 35 anys, els 117 pisos de la Colina, que ja estem promovent, i la resta ho vam signar. Ho vam signar en un acord dins del Consorci del Besòs, amb la Generalitat, amb l'Àrea Metropolitana i els 5 ajuntaments. Precisament la xifra que es donava, el compromís de totes les administracions era d'un total, amb el nostre i amb el seu, amb aquesta Badalona que ha deixat d'estar aïllada, de 700 immobles a l'abast, precisament, de la nostra ciutadania. I aquests que venen de la Sareb, no m'ha contestat, vostè va anunciar, va dir que 200, torna a dir-ho, però li torno a dir, el govern d'Espanya ja ha aprovat el fet que els pisos de la Sareb vinguin cap als municipis i les comunitats autònomes. I en aquest sentit tenim a l'abast 600 pisos per tal de posar a l'abast dels nostres joves, de les persones que més ho necessiten, a lloguer públic i assequible. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Els preus de l'habitatge són dels problemes més greus que tenim a la nostra ciutat. Són de les ciutats on paguem més pel nostre habitatge i no només pel lloguer, també per la hipoteca. I per això la Yolanda Díaz, la nostra ministra referent a l'Estat, ha demanat, ha reclamat que rebaixi el tipus d'interès, justament aquests que estan pujant, que rebaixi un punt i canviar la legislació perquè els bancs deixin d'enriquir-se a costa dels pocs diners que té la ciutadania, especialment a Badalona, que som una ciutat humil. A més, jo abans comentava, jo no us puc fer una promesa de quants pisos construirem, però sí que us puc prometre que és una de les nostres principals prioritats. I ho és a nivell de l'Estat, ho és a Barcelona, que som la ciutat d'Espanya amb més pisos socials que s'han construït, i nosaltres seguirem lluitant per això i per tots els drets socials. I per això també vull fer referència als casals d'estiu públics amb necessitats educatives específiques, on nosaltres volem reforçar aquest projecte, que ens està costant molt, que ja l'any passat vam fer un gran pas endavant, però que a més volem ampliar durant tot el curs i volem que hi hagi una feina transversal de diferents àrees de govern que donin servei als infants de la nostra ciutat a tots els barris. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana, sé que el senyor Albiol té ganes, però ja per al·lusions també. No, no, faltaria a mi. Però, senyor Montornès. Gràcies. Crec que la ciutadania deu pensar que en aquesta ciutat no hi ha hagut cap alcalde els últims anys o que aquí no hi són representats, perquè ara farem tota la feina que els últims alcaldes de la ciutat no han aconseguit fer. Jo crec que és molt important la idea de fer un cens dels habitatges buits que tenim avui en dia a la nostra ciutat i que estan en mans dels fons voltor i dels bancs i no estan en mans dels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes que ho necessiten. Per tant, si fem aquest cens, mirem quants porten 2 anys buits i avisem a la Generalitat perquè els pugui expropiar amb aquesta eina que teníem sempre i que no fèiem servir i que molts municipis estan començant a fer servir. I a més, amb aquest cens d'habitatges buits, podrem començar a fer el recàrrec del 50% de l'IBI en aquests grans tenidors, que és una proposta que tots hem defensat aquest mandat, però que hem estat incapaços de tirar endavant. Per tant, cens d'habitatges buits. Xavier García Albiol, del Partit Popular. Jo no vindré aquí amb aquest debat a fer promeses del que ens donaran les altres administracions, perquè s'ha demostrat que al final el que no puguis respondre a tu no pots posar la mà al foc per les altres administracions. La realitat és que a Badalona, des de l'any 2003 o 2006, no s'ha fet una promoció d'habitatge. No s'ha fet una promoció d'habitatge públic. Això és cert i, per tant, tenim una problemàtica. Però permeti'm que els hi digui, l'única manera de revertir aquesta situació és, com jo els hi dic, hi ha 7 solars disponibles específicament per construcció d'habitatge i per això es necessita estabilitat. Començar un projecte i al cap de 4 anys poder-ho acabar. I mirin, i perdonin que els hi digui, els hi dic en general a tots, o sigui, a tots, la senyora Sabater ara no governa, però és sòcia de govern, de dir-li, escolti, de debò que pretenen fer creure que construiran 700 habitatges quan acabem... No, no, perdó, li dic... No, no, té raó, ho ha dit el senyor Guijarro, de debò que pretenen que ens podem creure que volen construir 700 habitatges, que tenen capacitat de construir els 7 partits que governen Badalona 700 habitatges quan no fa ni un mes
que se'ns acaben d'escapar 8 milions d'euros de fons europeus que no se'ls han donat a nosaltres i els ens han donat a Hospitalet o Santa Coloma. De debò, de debò, escolti, anem a fer el que depèn de nosaltres, eh? I si podem fer dels 250 que hi ha una oportunitat, doncs poder-ne fer 150 o 200, fantàstic, i després anem a parar els lloguers socials i assequibles. Senyor Albiol, en 4 anys de govern vostè no va construir cap habitatge social. 2011, quan vostè va poder, sí, vaig, està no ho va fer, i quan aquest any i mig també ho va poder intentar, no va poder fer. Llavors, jo crec que hi ha coses que sí que són competència municipal, així com l'habitatge és competència... Perdó, ja, vostè hi ha acabat i ara vull continuar. La competència d'habitatge és de la Generalitat. Nosaltres podem fer habitatge social, evidentment no respondrem a tota la necessitat que hi ha, perquè anem amb un endarreriment que és vergonyós i que no és només responsabilitat de l'Ajuntament, però sí que tenim altres coses a fer, com el pla de barris, un pla de barris verds, perquè de vegades la vulnerabilitat és sortir del carrer de casa teva i trobar-te que hi ha, doncs, els carrers que estan bruts, que estan en mal estat, que tens un parc que no està en bones condicions, i per tant necessitem un pla de barris, que sí que proposem uns 20 milions d'euros per fer una rehabilitació amb els recursos necessaris, on es farà la rehabilitació dels barris, on també s'ajudarà les comunitats de propietaris a rehabilitar els seus habitatges, i a més a més es farà millorant el canvi climàtic i climatitzant aquests habitatges. Té la paraula l'Àlex Romero de Badalona Suma i després Dolors Sabater de Guanyem. Bé, la meva... Si hi ha temps, ens queden 5 minuts de bloc, sí. Encara potser hi ha temps per seré una breu. Intervenció. La meva intervenció serà molt breu. Senyor Guijarro, vostè en el que portem de campanya, que només són 2 setmanes, ha promès en conceptes diversos 90.500.000 euros. I vols que ens creiem que farà, tindràs els diners per fer els altres 700, pisos? Directe, no? Mira, sí. Miri... No sé si ha acabat el candidat. No, no he acabat, no, doncs, gràcies. Quan vulgui. Ara, però li recordo que el calaix de l'Ajuntament, malauradament, any rere any tenim un cúmul... Un romanent de 200 milions d'euros. De 200 milions d'euros. Sí, i estarà vostè, No, però perdona. Vostè d'acord amb mi, i crec que tots i totes els que estem aquí i els que es veuen, que és molt millor que els diners estiguin en possessió dels veïns i les veïnes, que els gaudeixin ells i elles, i no, malauradament, el calaix de l'Ajuntament, com ha vingut passant. Deixa que acabi el candidat. 90 milions d'euros en 2 setmanes, aquest és el problema. 2 setmanes. Si la campanya electoral portés un mes, ja no tindríem diners al romanent. I això és un problema. Hem de fer política seriosa. No podem prometre 700 si no tenim ni 100 encara. Per mi està molt bé fer política social i sempre trobaràs el nostre suport per fer-la. I sobretot l'habitatge social i sobretot quan sigui per emancipar els joves. Però hem de ser realistes. No podem demanar 700 si encara no hem construït amb la seva administració de 18 mesos 100. Té la paraula Dolors Sabater de Guanyem. Sí, al·lusió directa. És una al·lusió directa. És una al·lusió. Li hauria de permetre jo, en tot cas. Sí, li permet, li dic a vostè. No, li deixi que moderi, perquè encara que aquí no es veu, hi ha persones que estan mirant perquè tothom més o menys tingui el mateix temps de forma més o menys equitativa. No anem al segon, però de forma equitativa. I en aquest cas, en aquest bloc, Dolors Sabater de Guanyem és qui menys ha parlat. Sí, jo volia afegir, perquè crec que hi ha altres problemes que afecten a l'habitatge, que condicionen molt la vida i la seguretat de molts veïns i veïnes. Hem tingut aquí esfondraments importants, tenim un parc d'habitatge molt envellit, habitatges que cauen a terra, i que això caldria tenir una diagnosi clara de com estem a nivell d'inspecció tècnica d'edificis. I per tant, nosaltres proposem també que com a Ajuntament acompanyem, subvencionem i assegurem que aquestes inspeccions es poden fer de tots els habitatges. D'altra banda, tot el que té a veure amb els infrahabitatges, tenim persones que viuen en unes condicions, i hem hagut de lamentar, no?, incendis mortals, que tenen a veure amb viure en condicions d'infrahabitatge molt greus, i per tant hi ha d'haver també aquestes inversions per fer els habitatges millors, amb subvencions i inversió pública, i per exemple el de les barreres arquitectòniques. Hi ha moltes famílies amb criatures que van en cadira de rodes, persones grans que van en cadira de rodes, que no poden accedir a un habitatge senzillament perquè no té ascensor o perquè per entrar-hi no està adaptat a nivell funcional. Per tant, nosaltres proposem també posar tota aquesta mirada sobre el parc de l'habitatge com una prioritat. I insisteixo una altra vegada en que per evitar aquest frec a frec entre candidats sobre qui ven més coses, crec que ens cal seure i fer un acord per tirar endavant un projecte de ciutat en relació a l'habitatge. Ens queden pocs minuts per aquest bloc. Si algunes persones m'heu demanat paraula, però haureu de ser molt breus. David Tornés, de Junts. Mira, jo vull ser molt breu. Mira, m'ha trucat una persona, l'Hermínia. He rebut un WhatsApp d'una altra persona que té un problema amb l'aigua. I us parlo del Jordi,
que el Jordi viu al carrer i cada dia m'atura a la plaça de la Vila, i a mi em preocupa que tots aquests candidats estiguin prometent fer pisos, que és una cosa que trigarem mesos, anys en fer-ho, i a mi em preocupa aquesta gent que avui té el problema. Jo, aquest regidor, vol estar i vol ser l'alcalde precisament perquè ho he demostrat i ho he estat fent dia rere dia. Tenim 184 famílies a la mesa d'emergència i tenim 20 pisos que espero que el candidat Montornès, que és d'Esquerra Republicana, pugui trucar ara mateix, quan acabi aquest debat, perquè ens els donguin d'una punyetera vegada, perquè els estan arreglant des de fa 6 mesos. Doncs, i el candidat socialista, truquem, i el candidat socialista, quan acabi el debat, el candidat socialista li diria que aquesta aposta ferma de Pedro Sánchez dels pisos, que no triguin tant. És a dir, està molt bé el que hem signat, però que ens els donguin d'una punyetera vegada, perquè hi ha gent realment que ho necessita avui, no d'aquí un any, avui. Han de ser més breus, senyor Guijarro. Jo en això estic perfectament d'acord, ja ho sap vostè, senyor Torrents, i tothom que em coneix, tots els que ens veuen, a mi no em tremola el pols. El primer que faig és defensar Badalona, defensar els nostres interessos i sobretot defensar els veïns i les veïnes que certament tenen necessitat ja que hi hagi un parc d'habitatge assequible i accessible. I amb això ni Generalitat ni Govern d'Espanya ja em coneixen. Anirem a totes, sigui quin sigui, per tal de defensar Badalona. En aquest sentit, torno a dir, s'ha signat un acord dins del CI, del Consorci del Besòs, per tal de nosaltres, aquests 60 pisos al Antoni Bori per a menors de 35 anys ja tenen una dotació d'un fons Next Generation de 1,5 milions, no els fons Next Generation que perdia el govern del Partit Popular i que no invertia. I torno a dir, és interessant que els diners estiguin a l'abast de les persones que habiten a la nostra ciutat. I moltes vegades hi ha queixes del pagament d'impostos. Ha d'acabar, crec que sobretot els impostos de les persones han d'estar en les seves necessitats. L'última intervenció d'aquest bloc. Senyor Guijarro, el que hem de fer és anar plegats a parlar amb els grans tenidors que tenen els pisos. Per tant, a partir de la setmana que ve anem els dos a negociar amb aquests grans tenidors. Ja ho hem fet, ja em coneixen. O sigui, en ares de l'entesa i de tirar davant un projecte, anem a seure'ns amb una persona de tot diàleg. Té la paraula Olla de Grills. Té la paraula senyora Aire Llaurador. Jo justament vull parlar de Sant Roc. No vull acabar aquest bloc sense parlar d'un dels barris més pobres de tot el país, que hem fracassat amb el Consorci Badalona Sud. Jo vaig intentar a principi de mandat dur aquest consorci i vaig posar una persona molt vàlida al capdavant, i amb el Partit Popular això va acabar, i ara mateix jo el que no estic disposada és que abandonem aquest barri i necessitem un pla específic d'aquest barri on la Generalitat ha de posar recursos, i més recursos que els que havia posat fins ara, i l'Ajuntament també hauríem de fer un pacte de ciutat perquè aquest barri necessita una millora, no només d'habitatges, sinó de polítiques socials i comunitàries. I ara sí acabarem. Ens deu signar un conveni acabarem de 150.000 euros anuals des de fa 6 mesos i encara no ho tenim. Hem d'acabar aquest bloc. Podríem estar fent polítiques públiques al carrer Alfons 12 i no les podem fer. Hem d'acabar aquest bloc. Totalment d'acord. Acabarem, totalment de cas, amb García Albiol, que m'ha demanat la paraula, i canviarem de tema. Gràcies, molt greu. Miri, tenim a Badalona un govern de 7 partits polítics. El senyor Montornès és el primer tinent d'alcalde, el senyor Guijarro, alcalde. Acaben de dir-se fa un moment que, escolta, en tema d'habitatge, doncs el que tenim que fer és anar junts a demanar-ho. Porten 18 mesos o 17 mesos governant junts. Ara diuen que s'han de posar d'acord per demanar-ho. Res més. És la meva intervenció. Alcalde de ciutat, m'hi aniré a seure. Ha dit, porten 18 mesos governant. A dia d'avui, malauradament, no soc l'alcalde. Bé, aquest govern ha estat un govern qüestionat i ho continuarà siguent, segons quina aritmètica. D'escàndols autèntics, vostè no pot donar cap lliçó. Ni governant tot sol. Però anem a canviar de tema. Escàndol rere escàndol. Una cosa, el que no... Jo em sap greu dir-ho d'aquesta manera, però el govern d'aquesta ciutat té un servei d'emergència habitacional conformat per 8 persones que truquen diàriament als grans tenidors. Ja estem negociant amb els grans tenidors. És que no ho hem de fer, ja ho estem fent. L'alcalde ho sap perfectament, perquè ho hem parlat molts cops. Bé, a dia d'avui ja estem parlant amb els grans tenidors. Senyors, que hem de parlar d'altres qüestions. Anem a fer ara una ronda ràpida parlant d'un tema que també afecta no només a Badalona, sinó a tota l'àrea metropolitana. Estem parlant del canvi climàtic, de l'emergència climàtica. Algunes dades, per exemple, segons l'àrea metropolitana, aquesta contaminació atmosfèrica provoca fins a 3.000 morts l'any. A Badalona, per exemple, s'han aprovat la zona de baixes emissions, tot i que no es multarà fins a l'any vinent. Les zones 30 també es van arribar a posar sobre la taula, però tampoc s'han arribat a aplicar a tot el nostre municipi.
l'exemple més paradigmàtic, no? Francesc Layret, portem més d'una dècada on tots vostès estan d'acord amb tallar-lo al trànsit i s'ha aconseguit, però només al cap de setmana. I el canvi més evident pel que fa a emergència climàtica segurament és a les platges, on vostès sabran que cada cop tenim menys metres de sorra i d'aquí uns 30 anys es calcula que tindrem 20 metres menys de sorra a les nostres platges. Comença aquest torn de 40 segons, és una ronda ràpida. Dolors Sabater, de Guanyem Badalona, al seu torn. Bé, nosaltres tenim molt clar que en un context d'emergència climàtica és irresponsable apostar per grans projectes, macroprojectes com l'ampliació de l'aeroport o el quart cinturó, i que aquí a Badalona ho podem concretar amb la temeritat de voler posar 2.000 pisos a les tres xemeneies en zona inundable. La nostra proposta és absolutament responsable respecte a l'emergència climàtica, protegir els pulmons de la ciutat, aturem els pisos de Calarnús, com ja vam fer amb Guanyem amb el Turó de l'Enric, també millorar el Turó d'en Carig, transformar l'autopista, més verd i més ombra als parcs infantils, renaturalitzant la ciutat, impuls de les energies renovables, un nou contracte de neteja per millorar la neteja i el reciclatge de Badalona, i pel que fa a la mobilitat, a pacificar tots els entorns escolars, com vam fer ja amb el passeig marítim. Fins aquí. Amb els 40 segons ho sento, però sí que seré molt, molt rígid. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. A mi m'agradaria explicar als veïns de la ciutat que l'impacte climàtic té un impacte directe sobre les seves vides, però és que a més té un cost de 5 milions d'euros cada any pel nostre ajuntament, degut a les inundacions que s'aniran produint. I per això proposo pacificar Francesc Layret amb un acord amb els veïns i els comerciants. Faré entorns més nets i més segurs a l'entorn de les escoles. Plantaré 800 arbres l'any perquè ens mereixem una ciutat més verda i amb menys ciment. Impulsaré el trasllat del col·lector i ampliaré la xarxa de dipòsits pluvials. Treballaré perquè la línia 1 del metro arribi a Pompeu Fabra i impulsaré amb l'àrea metropolitana, la Generalitat i l'Estat els espigons submarins per salvar les nostres platges. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Nosaltres som l'única força política que hem fet una proposta concreta de transformació de l'autopista. Volem tirar aquest mur que ens separa i ens segrega els barris des de l'època franquista i, per tant, que estan patint més. Posarem més autobusos, parades nocturnes de demanda per dones, més carrils bici i pacificarem els carrers començant pels entorns escolars perquè els devem als infants de la nostra ciutat com els devem a la petita infància al pla de climatització que volem tirar endavant. I miri, senyor Albiol, vostè va anar a fer-se la foto amb la presidenta del Parlament Europeu per 5 dipòsits pluvials, però qui ha de resoldre els problemes de contaminació de les platges no és el Parlament Europeu, és la Comissió Europea. Per tant, nosaltres el que farem serà anar a la Comissió Europea i no enganyarem a la gent. David Torrents, de Junts. Bueno, jo espero que el candidat d'Esquerra Republicana no planti els 800 arbres ells, perquè si no, si cada any planta 800 arbres no podrà fer res més. A partir d'aquí, amb un tècnic de mobilitat no farem absolutament res. Heu de saber que tenim només un tècnic de mobilitat en tota l'Ajuntament. Tenim un problema d'emergència climàtica. Nosaltres proposem crear una regidoria de platges per poder centralitzar el tema del col·lector, el tema de la sorra, i poder disposar d'unes eines a futur per intentar evitar l'erosió que estem patint. El tema de la C31 és un debat que no hi ha debat, perquè l'hem de tallar definitivament. Hi ha molts veïns i veïnes que estan patint les conseqüències de la contaminació i de la separació entre les dues famoses Badalones que hem de poder revertir definitivament ja. Àlex Romero, de Badalona Suma. Bé, doncs jo potser tinc una diferència, no, amb la resta de candidats, si és que jo sí que veuré el que ha causat aquesta mala política en la referència a l'administració climàtica, no? Nosaltres oferim moltes coses, però una d'elles molt important és que el desplaçament dels joves i de les persones grans ha de ser gratuït. És per això que, per exemple, defensem la gratuïtat de la T-Jove, això amb subvencions per part de l'Ajuntament. També defensem fer una ciutat més amable per anar a peu, perquè no n'hi ha millor vehicle de desplaçament i més verd que anar a peu. Per això hem de continuar les obres de mobilitat, hem de continuar l'adaptació d'aquells carrers que, malauradament, tenen una posició quasi diagonal. I respecte a la zona de baixes emissions, molt important per mi, nosaltres proposem adaptar-la, sí, i implantar-la poquet a poquet, perquè hem de ser conscients de la realitat material de Badalona i que avui per avui, en primer de tot, per exemple, d'acabar la C31. Gràcies. Xavier García Albiol, Partit Popular. Mira, en relació a l'emergència climàtica, jo tinc una prioritat molt clara, i és la construcció de tres dipòsits d'aigües pluvials a la nostra ciutat, que serien a Can Barriga, sota, o sigui, a Subterranis, a Can Barriga, al carrer d'en Prim i sota el pont de l'autopista Juan Valera, per evitar el que ens passa quan plou a la nostra ciutat, i és que l'aigua de les clavegueres vagi a parar
al mar. I és cert, jo fa 2 setmanes vaig estar al Parlament Europeu. Vaig estar reunit amb la presidenta, home, permeti'm que al marge del dubte, vaig estar amb la presidenta del Parlament Europeu i hi ha el compromís de poder-ho construir, perquè hi ha una realitat, l'únic dipòsit d'aigua pluvial que tenim a Badalona el fa construir la meva alcalde. Un moment, en aquest torn no es poden intervenir, és una ronda ràpida. No, però no poden controlar-se. No es poden intervenir. Rubén Guijarro, del PSC, i acabarem aquesta ronda. Sí, ràpidament, la presidenta del Parlament Europeu, tothom sap que no té poder executiu, i en aquest cas l'única persona, l'únic alcalde que ha aconseguit reunir-se realment amb una comissària europea durant aquest mandat he estat jo, i parlant també, òbviament, d'aquesta emergència climàtica a la qual hem de fer front, efectivament, amb dipòsits pluvials, efectivament, evitant la regressió del nostre litoral, efectivament, desplegar per fi el col·lector, i ho hem de demanar a totes les administracions que hi toquen aquí, i sobretot descontaminant el nostre litoral, fent més espais verds. Soc l'única garantia de la no construcció de pisos a Cal Arnús, i treballant en mobilitat sostenible, electrificant tota la flota de busos, portant-la amb bici, com ja tenim, i que continuï funcionant, i sobretot la gratuïtat de la T-Jove per persones de 16 a 30 anys i la gratuïtat del transport a Can Ruti. Això és fer polítiques sostenibles. Sí que és important, sobretot en aquesta ronda ràpida, que quan digui temps, és temps. Li poden acabar la frase, però no en comencin de noves. Anem a parlar ara de seguretat. No cal que digui res. És una de les principals preocupacions dels ciutadans, o que sempre acaba sortint reflectides en els baròmetres i a les enquestes ciutadanes. Ens posem en situació i obrim debat. La darrera enquesta sobre els serveis municipals de l'any 2020 constata que la seguretat ciutadana és la primera preocupació dels badalonins, amb un 29%, seguida de la neteja, que preocupa el 12% dels ciutadans. A Badalona tenim un cos de Guàrdia Urbana de 230 agents i tots els partits polítics coincideixen en la necessitat d'augmentar la plantilla del cos policial, tant de Guàrdia Urbana com de Mossos d'Esquadra. També hi ha consens en la millora de les condicions laborals de la plantilla d'agents municipals. Més enllà dels contenidors cremats, que no apareixen a les estadístiques, el 2022 les infraccions penals van augmentar a Badalona un 15%, tot i que l'increment se situa per sota de la mitjana estatal i catalana. Un altre dels debats del mandat han estat les ocupacions il·legals. Segons dades del Departament d'Interior, després de Barcelona, Badalona lidera les denúncies per ocupacions amb un total de 577. Tot i que a la ciutat no es produeixen més delictes que en municipis similars, la sensació d'inseguretat és una altra. Una enquesta de l'àrea metropolitana de Barcelona apunta que Badalona és la ciutat metropolitana on els ciutadans se senten més insegurs. I obrim aquesta ronda també de 40 segons i després podran debatre sobre aquesta qüestió. En aquest cas, el candidat d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès. Moltes gràcies. Per nosaltres, parlar de seguretat significa com fem disminuir els delictes a la nostra ciutat, però també com l'adaptem per fer front a les emergències, o com garantim que les badalonines puguin caminar tranquil·les a la nit, o com combatem l'emergència energètica i habitacional. Com a proper alcalde, el que vull és construir una comissaria mixta a la Florida Blanca per donar cobertura a barris com Llefià, La Pau, Sant Roc, El Remei, on ha augmentat la sensació d'inseguretat els darrers anys, i també completar la plantilla de la Guàrdia Urbana dotant-les dels sous que es mereixen i també del material necessari perquè cap més agent de Badalona marxi a altres ciutats. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem, 40 segons. La segona comissaria de Sant Roc va ser un fracàs justament perquè faltava personal. Faltaven agents de seguretat i, per tant, si volem realment tenir més presència als barris i més proximitat, necessitem més agents de proximitat. En això ens podem posar d'acord. I ens podem posar d'acord en que hem de modernitzar i donar totes les eines necessàries a aquests agents perquè realment puguin arribar a la ciutadania. Per en Comú Podem és prioritari aquesta proximitat, que a cada districte hi hagi agents que siguin coneguts pels comerços, per les escoles, per tots els centres públics, ja siguin de l'Ajuntament o d'altres administracions, i que la gent els pugui veure i que hi puguin accedir fàcilment. Per això no només han de patrullar amb cotxe, sinó que també han de patrullar amb moto, amb bicicleta elèctrica, si cal, i a peu. Temps. Necessitem... Bueno, després seguiré fent més propostes de seguretat. Molt bé, així m'agrada. David Torrens, de Junts. Bueno, jo tinc un missatge molt clar. Els dic als badalonins i badalonines, si volen un alcalde que és Mosso d'Esquadra, que fa 25 anys
que es dedica a la seguretat d'aquest país o un senyor que li demanen 3 anys de presó que presumptament és un delinqüent. Vull dir que la dicotomia és molt clara. O un mosso que ha exercit o un senyor que suposadament és un delinqüent i li demanen 3 anys de presó. A partir d'aquí les dades són molt clares. 2011, quan García Albiol va agafar l'alcaldia, hi havia 300 agents de la Guàrdia Urbana. Amb aquests 12 anys que ha passat García Albiol, Dolors Sabater i el Partit Socialista amb 2 mandats diferents, hem perdut 70 agents de la Guàrdia Urbana. I aquí tenim un problema. I el que jo proposo és promocions de 25 com a mínim cada any per poder rescatar els agents que li toquen a la ciutat. Àlex Romero, Badalona Suma. Bé, doncs jo tinc una altra dicotomia que fer, no? Què es prefereix? Intentar fer una cosa que sabem que funciona i un model d'ordre, o intentar repetir el mateix error 40 vegades repetint govern? Nosaltres oferim coses molt clares. Primer de tot, volem que els nostres agents de seguretat, als quals els tenim molt respecte, puguin anar amb el millor equipament i les millors condicions laborals possibles. I això va acompanyat també de serenos i d'altres cossos que auxilien a la Guàrdia Urbana. Per què? Perquè la nostra intenció és tallar el cap a la SERP. No volem ocupació a Badalona il·legal per part de grups organitzats. Tampoc volem una ciutat que es percebi insegura. Per això reforçarem també les patrulles nocturnes, les patrulles de bar i també l'enllumenat nocturn per evitar que la gent tingui aquesta percepció d'inseguretat. Temps. Xavier García Albiol, Partit Popular. Miri, per mi la prioritat en aquests moments a Badalona és la inseguretat que s'està vivint ja no en alguns barris determinats, sinó en el conjunt de la nostra ciutat. I què proposo? Doncs aquelles mesures que he aplicat en les meves alcaldies i que han funcionat. Tornar a tenir els guàrdies de barri patrullant a peu, tornar a recuperar la unitat Omega, que era aquella unitat específica que actuava per la nit en situacions conflictives, tornar a recuperar els agents cívics i tornar a tindre una unitat de debò per actuar davant dels casos d'ocupació il·legal. No és cap invent, no és cap proposta esborjada, és el que vaig fer i que ha funcionat durant la meva alcaldia. Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. La seguretat és la meva principal preocupació com a alcalde. La seguretat dels meus veïns i veïnes està clar que és la seva principal preocupació també, i ho és des de fa més de 15 anys. Això demostra que les receptes que s'han aplicat, les antigues receptes, no han funcionat. Cal modernitzar, cal una policia del segle XXI per una ciutat del segle XXI. En aquest sentit, nosaltres hem augmentat en 41 agents nous en només 18 mesos. Qui parla tant de seguretat n'ha fet 0. Però a més hem d'anar més cap allà. Càmeres de videovigilància als carrers, càmeres unipersonals als nostres agents, el fet de poder tenir una APP, tenir intel·ligència en aquest sentit i noves tecnologies per tal de poder contactar directament amb la comissaria de Guàrdia Urbana i poder fer una policia del segle XXI. Dolors Sabater de Guanyem, acabarem aquesta ronda. Saben vostès quan s'ha valorat positivament la seguretat en aquesta ciutat? Quan la ciutadania ha aprovat i ha deixat de tenir-la com la màxima preocupació i l'ha aprovat? Doncs el 2018. El baròmetre municipal certifica que les polítiques de seguretat que vam dur a terme van ser molt ben valorades i van ser un model d'èxit aprovat també internacionalment. Quina era la diferència? Vam posar en marxa un model basat en la prevenció i en la proximitat. Un model avalat, com dic, internacionalment, que el que proposem és consolidar-lo. Consolidar-lo i ampliar-lo amb una nova regidoria de seguretat, de seguretat i dignitat humana. Doncs fins aquí aquesta primera ronda. Ara comença el debat. Això vol dir que, tot i que alguns ja m'han demanat paraules, poden interrompre sempre quan seguim un mínim ordre i que diguem que la gent de casa escolti el que es diu des d'aquest plató. Per començar, perquè és que primer m'ha demanat la paraula, David Torrents de Junts. Imagineu-vos, i he escoltat dos candidats que diuen que la seva prioritat és la seguretat, el candidat socialista i el candidat del Partit Popular. Jo fa 25 anys que soc mosso, vull dir, per tant, és la meva feina i és la meva prioritat, que és la seguretat. A partir d'aquí, senyor García Albiol parlava dels agents cívics. Jo no vull agents cívics com fins ara, que són plans d'ocupació. El que vull és una reforma de la RLT per tenir en plantilla agents cívics, perquè si no, cada any els anem canviant. Segona aposta, hem d'invertir socialment. La millor política de seguretat és invertir socialment. I aquest regidor ho ha fet. Hem augmentat amb un 800% els mediadors en aquesta ciutat. N'hi havia un, quan García Albiol va sortir del mandat perquè el vam fer fora, perquè tenia un compte a Belize, i ara n'hi ha 8. Per tant, jo proposo anar molt més enllà. Ho reitero des d'abans. Ens falten 70 agents de la Guàrdia Urbana com a mínim. Però per fer què?
Les competències de la Guàrdia Urbana són molt clares. Jo li reclamo al candidat d'Esquerra que truqui el conseller d'Interior i ens doti de més agents de Mossos d'Esquadra perquè són els competents en ordre públic, investigació criminal i la seguretat ciutadana. La Guàrdia Urbana ha de fer de policia de proximitat i si jo sóc l'alcalde, el que em comprometo és que tots els districtes tindran els agents necessaris, com bé deia l'Aida Llaurador, perquè puguin anar a peu a informar-se dels problemes reals i puguin tenir més empatia amb els agents de seguretat. Si vol respondre Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Sí, tenia pensat dir una altra cosa, però precisament la Conselleria d'Interior, que és la mateixa que hi ha hagut sempre a la Generalitat i que hem governat junts darrerament, doncs ha augmentat un 26% el nombre de Mossos a l'ABP de Badalona i Sant Adrià. Per tant, estem caminant per anar enfortint i revertir les retallades que van afectar jo, Àlex, el país durant molts anys. He vist anuncis del conseller Helena a Santa Coloma de Gramenet amb les rufianades prometent que si aquell senyor és l'alcalde portarà més Mossos. Ho he vist a Barcelona, que també ho ha dit. En canvi, no ho he vist amb tu, acompanyat del conseller d'Interior, dient el que necessitem realment, perquè la RLT de Mossos no s'està complint a Badalona. L'alcalde ho sap perfectament, perquè ho hem parlat molts cops, i falten agents de Mossos a Badalona. Deixa'm acabar. Em deixes acabar, Àlex Montornès. Amb el conseller no m'hi ha vist perquè jo no porto les competències de seguretat i, per tant, he defensat molt la visió institucional del nostre govern i sempre he confiat que el regidor de seguretat feia la feina que pertocava. Dit això, a mi em preocupa el que diu el senyor Albiol, perquè els últims anys vostè ha mentit a la ciutadania. Va mentir amb el que li deia abans, els llibres gratuïts pels alumnes, però va mentir dues vegades amb la seva possible relació amb els comptes de Belice i va mentir davant de la ciutadania dient que vostè no tenia cap relació amb ells. A mi m'és igual si en tenia o no, i això ho farà vostè amb Hisenda, però el problema és que ha mentit a la ciutadania i, per tant, totes les propostes que vostè està fent ara són paper mullat. Si els ha mentit ja tres cops i dos amb unes coses molt importants, la nostra ciutadania com pot estar segura que ara no els està mentint un altre cop? Si em permet, jo agrairia que els candidats que dediquen tant de temps a parlar de mi, si parlessin de Badalona, ens aniria a tots molt millor. Parlo de mentir. Vostès, no, escolta, de mentir vostès no poden mentir. Mentir és molt greu. Perquè, escolti'm, a Badalona, tothom, em permeten, a Badalona, tothom sap, escolti'm, que jo vaig tindre uns poders mercantils que eren legals aleshores, en l'any 2005, però a mi no, i que seguirien sent legals. Ningú ha tingut una compte fora. Miri, els hi vaig treure un document del jutjat de primera instància de Badalona. Va haver-hi un membre de l'executiva del PSC de Badalona que va dir precisament el que vostès estan dient ara. El vaig portar, escolti'm, deixi'm acabar. El vaig portar al jutjat, li vaig posar una querella i aquest senyor ha acabat dient que el dia, i llegeixo textualment document del jutjat, el dia 16/2/23 publiqué un comentario respecto al viol en el que atribuía llevarse dinero, en aquel cas, de Badalona. Me retracto en este comentario y me comprometo a no hacer más comentarios falsos al respecto en relación al viol. Bueno, a partir d'aquí jo els dic, escolti'm, jo els vull... No, és que clar, és que tinc que contestar perquè... No, però deixi'm... Jo no dic que vostè tingui el tor, vostè tindrà el tor. Dic que vostè va mentir. És que jo vull parlar de Badalona. Jo vull parlar... No vaig mentir, jo vull parlar de Badalona. Jo els vull parlar... Vostè va mentir, senyor Albiol? Va mentir? Però és que va mentir. Vols seguir? Jo callo. Endavant, endavant. L'escolto. Endavant, endavant. Endavant. Em deixa? No em menteixi. Som-hi. Té la paraula, senyor Albiol, té la paraula. Anem a veure. Una cosa és el que nosaltres aquí puguem estar dient en matèria de seguretat. I l'altra, molt diferent, la situació que estan vivint els veïns a la nostra ciutat. I hi ha una realitat. El clima i els problemes d'inseguretat, de robatoris, estan augmentant a la nostra ciutat i han augmentat exponencialment molt durant el darrer any. Escolti'm, jo els hi poso un exemple. Un exemple de la setmana passada, un col·laborador meu de la campanya. Li van robar el mòbil. Li van robar la setmana passada en el barri del centre el mòbil i ahir li van robar en el barri la Salut la cartera. Evidentment està fet el mateix, a la mateixa persona. A la mateixa persona. Escolti'm, això què vol dir? Doncs, home, que nosaltres els polítics podem estar dient el que vulguem, però la realitat és que hi ha un problema i jo el que estic proposant és aplicar unes mesures que quan he estat alcalde he aplicat i han funcionat. No vinc a prometre res, vinc a dir que faré el mateix que he fet, que he funcionat i que ha funcionat. Àlex Romero m'havia demanat la paraula fa una bona estona. No, és una anècdota. És un exemple il·lustratiu, senyora Llaurador. Perdó, Xavi. Totalment il·lustratiu. Li dic de bo. I segurament, si vostè sortís una miqueta més en els barris a passejar,
Aleshores, hauria més la realitat. Té la paraula, Alex. Jo t'he deixat parlar. Tothom està fent referència. Sí, però jo t'he deixat parlar. Sí, sí, té raó. Perdó, gràcies. Una cosa que podem fer per millorar la seguretat és parlar de seguretat. I saps com podem parlar-ho? I sobretot jo crec que estaràs molt d'acord amb mi. Augmentant la plantilla de Guàrdia Urbana a Badalona. Hem d'arribar als 300 efectius per complir la ràtio. I això és un fet objectiu. No parlem de la Generalitat de Catalunya, que ja sabem que no li importem massa per al que es veu, no? Perquè si no governa Esquerra, això sembla que Badalona és un suburbi. Parlem d'augmentar la ràtio i parlem de les competències de l'Ajuntament de Badalona, que és per al que estem aquí. Si comencem el debat parlant dels problemes personals de cadascú, escoltes, la ciutat seguirà en flames, els nostres veïns en segurs i no haurem solucionat els problemes d'arrel. Té la paraula Dolors Sabater, de Guanya. Sí, jo volia recordar-los que el model ja el tenim, un model d'èxit, un model que ha donat bons resultats amb la baixada de la delinqüència i en la millora de la seguretat i aprovat totalment pels sindicats de la Guàrdia Urbana, que també són un element molt important. El que recordo que la confiança respecte a la feina feta durant el nostre mandat ens ha portat fins i tot a poder mediar durant aquest mandat. El model el tenim, és prevenció planificada i a proximitat, proximitat, proximitat. Per tant, no ens inventem res. També recordo el conveni que cal tenir amb Mossos d'Esquadra per fer aquelles patrulles conjuntes, que nosaltres ni dèiem tàndem en aquell moment, que van ser molt eficients. I després aquest concepte de seguretat humana i dignitat, pel qual la seguretat no és només la feina que fa la Guàrdia Urbana, sinó que és també la seguretat de tenir habitatge, de tenir accés a l'energia, de que no t'atropellin quan vas pel carrer i de poder viure en una ciutat segura en tots els àmbits, en tots els aspectes. Però vull que recordin que el 2018 ja vam avaluar com a bo un model. No cal que ens l'inventem, només cal reforçar-lo i seguir-lo posant en marxa. Rubén Guijarro, del PSC. Sí, miren, jo els escoltava atentament a tots i a totes i em poso en la pell de qui ens està veient i de veritat tenim els nassos de dir que qualsevol model policial d'aquesta ciutat en els darrers anys, en els darrers 15 anys, ha estat un model d'èxit. De veritat ens ho atrevim a dir. Bona pregunta. De veritat tenim aquest cuajo de dir això. Miri, senyor Albiol, vostè és un comunicador fantàstic i il·lumina problemes fent política National Geographic, de descriure el que passa, que és magnífic. Però miri, en el seu mandat 11-15 érem líders en ocupacions i en robatoris amb violència. Líders a Catalunya. Van pujar les ocupacions un 20% més, un 67% els homicidis, van incrementar els furts, van incrementar les agressions sexuals. Hem de fer, de veritat, bandera dels models policials? Jo els hi proposo una altra cosa. Deixem de fer política amb la seguretat i fem polítiques de seguretat. I crec que és el que la gent espera de nosaltres. Jo els ofereixo un pacte municipal, un pacte de veritat per la seguretat. Jo ja ho vaig oferir quan liderava l'oposició al senyor Albiol, no el va acceptar. Crec que ara tenim consens, crec que tenim les eines. Què hem de contractar? Hem contractat 41, no 0, dos policies de cartró, l'he vist ara que ha posat a l'abast de la ciutadania 26, va prometre i no va fer 41, però està clar que hem de fer mínim de 30 per any. Però deixem de fer política amb la seguretat, modernitzem la policia, dotem d'eines, fem eines del segle XXI, com tenen d'altres llocs, en càmeres, en videovigilància, en tecnologia, i fem de veritat un pacte per la seguretat de la nostra ciutat, que segur que els veïns i veïnes ho voldran i s'ho mereixen. Aida Llebredó, de Badalona en Comú Podem. Jo crec que fer un pacte de ciutat per la seguretat seria una molt bona idea, però primer hauríem de començar per pactar les polítiques de seguretat en el mateix govern. I jo crec que, a més, les polítiques de seguretat han de ser transversals i, justament, la Guàrdia Urbana, per exemple, té un paper important en les polítiques contra la violència masclista, però jo no voldria que la violència masclista fos liderada per la Guàrdia Urbana, igual que les polítiques de seguretat engloben també a drets socials, però tampoc voldria que una regidoria de seguretat liderés polítiques socials. Per tant, jo crec que no cal inventar-nos noves regidories, tenim la de seguretat, el que hem de fer és posar-li recursos i, a més, hem de fer polítiques a l'espai públic amb camins liles, com ens estan demanant entitats de dones, entitats de veïns, que hi hagi una campanya de comerços segurs per si hi ha qualsevol problema elles hi puguin acudir o hi podem acudir, i també una millora de l'espai públic, de les il·luminacions, de sentir-nos segures al carrer, perquè el que penso és que si les dones, si les persones grans, si els infants i els adolescents que comencen a anar sols pel carrer se senten segurs, el conjunt de la ciutadania se sentirà segura i, per tant, aquest és el nostre objectiu. Bé, ens queden 5 minuts, aproximadament. Teniu temps amb 30 segons. Ja sé que tots en diran, sí, 30 segons, suficient, però després no compleixen. Doncs 30 segons, una ronda ràpida i acabarem bloc.
David Torrents. Jo li dono la raó a García Albiol i té raó que hi ha problemes de seguretat en aquesta ciutat i no ho hem d'amagar, però el màxim creador de la inseguretat subjectiva, que és aquell sentiment que tenim sense haver patit un delicte, és aquest senyor. Ara fa 2 setmanes que no es crema cap contenidor. Fa 2 setmanes. Està en campanya i no se n'ha cremat cap. Que és un problema, sí, però a mi em preocupa més el robatori amb violència i intimidació. Evidentment, quan el patim, quan una persona el pateix, és un problema. I no hem de negar que hi ha zones d'aquesta ciutat que això està passant. La millor manera és revertir-ho. El candidat socialista ho deia, hem de deixar de fer política amb la seguretat. La política, ai, la seguretat ja està inventada, els policies fan de policies, i el que hem de fer els polítics és gestionar i donar les millors eines, més material, més agents paraula, i més reforç cap amb ells. Té la paraula Àlex Romero, de Badalona Suma. Bé, jo només vull donar un petit afegiment, no? Quina és la millor mesura feminista en referència de seguretat? Molt bé, la patrulla nocturna, perquè com persona que malauradament ha tingut que acompanyar dones a casa seva de nit, doncs escolta que et digui, però el que n'hi ha manca és de policia i d'enllumenat. Això primer de tot, i això és indignant, perquè sembla que no creueu la C31 mai. I aquí n'hi ha uns problemes, i és aquest. Per això jo també us suggereixo una cosa, i és que deixem de marejar la policia i la Guàrdia Urbana. Molt important. El metge s'ha d'encarregar de l'enfermetat. No pot ser que polítics que ara per ara ja han demostrat la seva ineficàcia a l'hora de gestionar la seguretat de Badalona continuïn parlant de fer política quan clarament no ho han fet en 45 anys de democràcia. Àlex Montornès, Esquerra Republicana. Jo crec que hi ha un consens entre les forces d'esquerres del que hem de fer. No cal fer un pacte, treballem-ho. Ja ho estem treballant, intensifiquem-ho a partir del dia 29 de maig i segur que ho podrem millorar amb idees molt bones. Hem de treballar de forma transversal i és un dels problemes que té aquest Ajuntament, però sobretot també em preocupa ocupa el nostre cos de la Guàrdia Urbana, perquè fan una feina espectacular per ajudar, per protegir els nostres ciutadans, i el que ens passa és que molts d'ells volen marxar a altres municipis perquè hi ha millors sous o millors recursos per treballar, i no serveix de res anar fent un ball de dades de quants agents incorporarem si som la cantera de la policia local de Catalunya. Té la paraula Xavier García Albiol, Partit Miri, Popular. No ho dic jo, ho diu el principal sindicat de l'Ajuntament de Badalona, amb un comunicat que va fer fa 10 dies. Llegeixo textualment. El principal sindicat de l'Ajuntament. Podemos decir que llevamos 2 años sin dirección política en la Guardia Urbana. En este tiempo hemos pasado la peor crisis de esta institución. Això no ho diu García Albiol, això ho diu el principal sindicat d'aquest Ajuntament. Per què està passant això? Doncs molt senzill, perquè tenim un govern de 7 partits polítics on cada un fa el que li interessa, on no hi ha cap lideratge i on l'única preocupació és cada un del seu espai i no hi ha projecte de ciutat. Repeteixo, això que és el pitjor govern amb el tema de seguretat, no ho dic jo, ho diu el principal sindicat de la nostra ciutat. Rubén Guijarro, del Partit dels Socialistes. Senyor Albiol, de veritat, deixi's de fer-se això a vostè mateix. De veritat, treu un paper ara que diu 2 anys i miri, aquest mateix sindicat, i segurament està agrupant dades, no? Està agrupant temps. Li treia a vostè una pancarta, la recordo perfectament, 1 any de Albiol i Guàrdia Urbana peor. La recordo, de veritat. Okay. Una pancarta a les dependències de Guàrdia Urbana del sindicat. Un any de Albiol i Guàrdia Urbana peor, de fet, es pot comentar, i la poden posar, miri, de veritat, no es faci això, no es faci això. Les seves dades demostren el que demostren, les seves receptes són receptes doncs, de finals del segle XX. Ningú pot treure pit en dades de seguretat, sobretot en percepció. Les dades diuen el que diuen, però és veritat que hi ha un problema en la seguretat. No troben millor deixar de fer d'això un pati d'escola i posar a l'abast dels veïns i les veïnes un pacte real per la seguretat de la ciutat. Aquesta és la meva proposta, la puc liderar, i un pacte que inclogui tothom. A tothom, no a les forces d'esquerra, no, a tothom. A tothom que representem els veïns i les veïnes. Bé, un pacte liberat per la seguretat. Té la paraula a Dolors Sabater, de Guanyem. Sí, volia dir només que aquesta intenció de pacte, que la trobo molt bona, ha d'incloure també el no estar posant justament els treballadors i treballadores de la Guàrdia Urbana aquí al mig d'aquest conflicte, sinó deixar-los treballar i posar-los les condicions perquè puguin treballar bé i que deixin de ser moneda o d'arma de disputa entre els candidats. I en aquest sentit també crec que les xifres de taxa de contractació, no? I tenint en compte que hi ha hagut la jubilació, tenint en compte que hi va haver, no, les taxes de reposició restringides durant molts anys
per les lleis de restricció de l'Estat. Crec que anar-nos tirant encara que si tu n'has contractat tants, que si tu n'has contractat quants, nosaltres, per exemple, en vam poder contractar 24, però després hi van haver les jubilacions. Per tant, crec que en aquest pacte de deixar treballar la Guàrdia Urbana i de respectar-la en els seus drets i de no fer-hi ingerència política, crec que hi ha d'haver també el respectar-nos respecte al que ha sigut el treball de la plantilla. Bé, i deixeu-me dir una última cosa, perquè només sincerament, el senyor Albiol, és veritat, no?, que hi ha el delicte, però sentir-lo a vostè parlant de robatoris, doncs ho trobo sincerament una mica kafkià, senzillament. Bé. És la realitat de la ciutat. No, ho deixem. Ho digui vostè, precisament. Jo la realitat de la ciutat. Per què? Ho dic perquè això, per jo, per robatori, està dient això? Sí, sí. O sigui, no, digueu. Sí. Està dient que jo estic imputat per robatori? Ja s'entendrà vostè. Això, vostè que està dient... Vostè que està dient... O sigui, està gravat, el que acaba de dir. Molt bé. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem, i tancarem el debat. Jo crec que amb els sindicats el que hem de fer és dialogar i arribar a acords. I el primer acord justament que hauríem de tenir entre totes les forces polítiques d'aquest ajuntament és no utilitzar la seguretat com a arma política, que és el que desgraciadament està passant i el que està generant també molta percepció d'inseguretat a moltíssima gent. I a mi em preocupa molt aquesta percepció i que moltes noies joves últimament se sentin insegures d'anar a qualsevol lloc, tant de dia com de nit. I jo vull fer una reivindicació, us vull donar un missatge de que nosaltres estem prioritzant a tope aquestes polítiques de seguretat perquè les noies us sentiu segures i que, a més, les dones hem de reivindicar els nostres drets, no hem de sentir-nos insegures pel carrer, hem de reivindicar que puguem anar a qualsevol lloc sense que ningú els agredeixi. I amb aquesta actitud que hem de tenir i amb aquestes polítiques que hem de fer, Badalona realment millorarà si realment tothom hi posa de la seva part i contribueix positivament de debò a millorar les polítiques de seguretat. Doncs queda dit, és moment de fer una petita pausa, de beure una mica d'aigua, si algú ha d'anar al lavabo que hi vagi, fem uns minuts de publicitat i tornem encara amb la segona part d'aquest debat a Badalona Comunicació. Fins ara. I continuem aquest debat electoral en rigorós directe, un quart de vuit ara mateix del vespre. Ens queden alguns temes per tractar i volem començar aquesta segona part del debat amb un tema que sovint no apareix gaire en els debats polítics que esteu veient aquests dies, que és parlar una mica de cultura. Farem una ronda ràpida, per tant només escoltarem les propostes dels candidats que avui ens acompanyen sobre aquesta matèria. Badalona és una ciutat, ja ho sabeu, molt rica en entitats culturals. Ho estem veient aquests dies de festes de maig. Sí que és cert que fa dos anys ara es va perdre una mena de fàbrica de creació espontània que hi havia a la Mompa i que se'ls va prometre una alternativa que finalment no va arribar. Les entitats de cultura tradicional també demanen una casa de la festa per explicar una mica el nostre patrimoni cultural i si alguna cosa, sens dubte, ha marcat aquest mandat municipal, són els més de 1.000 dies en què està tancada la biblioteca de Can Casacoberta. És moment d'escoltar les propostes de tots els candidats pel que fa a la cultura de la nostra ciutat i comença aquesta ronda ràpida, 40 segons, l'Aida Llauradó de Badalona en Comú Podem. Tot i la riquesa de les entitats i indústries culturals a Badalona, la nostra ciutat fa massa temps que està en un estancament cultural. I per canviar-ho hem de començar pel començament. El que més ven són els grans projectes i més diners per grans concerts. Però el nostre model és fer arribar a tota la ciutadania la cultura i fer que la gent hi participi activament. Des d'escoles, fomentant totes les expressions artístiques i culturals, a la gent gran, des dels casals fins als centres cívics. I als centres cívics, justament, uns equipaments oblidats que hauríem de tenir una programació oberta a la ciutat. I en aquest sentit també defensem casals joves on es pugui compartir oci, cultura i es visqui la cultura en comunitat. Volem crear també nous equipaments culturals. Se li ha acabat el temps. Però nosaltres no els privatitzarem, els democratitzarem. David Torrents, de Junts. Tenim creadors que han de marxar de la ciutat i tenim equipaments buits que no hi estem fent res. La proposta és crear una fàbrica de creació cultural perquè Badalona té el talent i té la riquesa de gent que en sap moltíssim. A les entitats de cultura popular i tradicional, que ho feu molt bé, vam viure un 2-7 a la plaça de la Vila dels Micacos, que va tremolar molt, però el van sostindre. Aquesta gent es trenca la cara per fer cultura popular d'aquest país. Els gegants, l'Anastasi i la Maria, que García Albiol va impedir la inauguració de les noves disfresses, jo els garantitzo que continuarem treballant per poder tenir aquesta casa de la festa. Però hem d'obrir la cultura a tothom, aquella gent més vulnerable que no arriba a la cultura, hem de fer el possible perquè puguem arribar a la cultura a tothom. Àlex Romero, Badalona Suma.
Badalona és una ciutat que té tant el futur com la tradició a les seves venes. Aquí va ser un dels events més importants de la història del món de l'streaming, com va ser la velada d'Ibai Llanos. També tenim aquí una de les associacions i un conjunt d'associacions molt fort. Nosaltres què diem? Hem de reforçar, aconseguir més concerts, més events socials de streaming, però també hem de fer una cosa. Primer de tot, hem de reforçar les instal·lacions de les nostres activitats culturals per exemple, donar a la colla de Micacos de Badalona un lloc on poder fer els seus entrenaments. També hem de fer una cosa, hem de salvar Sant Pep i aconseguir que tinguin altres instal·lacions i, molt important també, hem d'aconseguir que les pistes d'atletisme, perquè l'esport també és cultura, serveixin i estiguin homologades. Xavier García Albiol, Partit Popular. La MOBA, la meva proposta és que vagi a terra i construir una gran plaça per als veïns. Això és compatible amb el fet de que a la nostra ciutat tenim moltíssims espais, masies desocupats, locals i volem crear un espai específic per la gent de la cultura, per als creadors, però també, per exemple, doncs, aquelles entitats que tenen necessitat de poder-se donar-se a conèixer, de dur a terme les seves habilitats i que en aquests moments no ho poden fer. Aquesta és la nostra proposta i si tenim 4 anys per poder treballar, la tirarem endavant. Rubén Guijarro, del Partit Socialista. Aquests mesos hem recuperat la confiança i hem treballat per fer-ho de les associacions culturals i del talent dels nostres creadors i dels nostres artistes. Els hem situat on toca, al Marc Sorts, a l'Helena Valenti, al Jesús Carmona, al Juan Magán, a la Celius Sart, a les nostres colles de Llaganter, als Micacos, però encara hem de fer més per ells. Hem organitzat les millors festes de maig de la història. Hem millorat la programació teatral i d'arts escèniques de la ciutat. Hem obert per fi, i demanem disculpes, en casa coberta, disculpes de tots en aquest sentit, però hem d'universalitzar la cultura. Per això proposo que implementaré el bo cultural, perquè tothom pugui accedir al teatre, a la compra de llibres o als concerts. Universalització de la cultura i engegarem una vegada que parem la construcció de pisos al Parc de Can Arnús com a parc d'arts escèniques. Dolors Sabater, guanyem Badalona. Sí, la cultura és un dret com l'educació i com la sanitat. I això comporta fer polítiques públiques culturals. A Badalona tenim molt talent, però no hi ha recursos ni facilitats per tirar endavant la majoria de projectes. I la nostra proposta és revertir-ho fent que la creació, la producció, la participació i el gaudi cultural siguin accessibles a tothom. Proposem recuperar els centres cívics com a motor cultural, tenir biblioteques obertes tot l'any, ampliar la protecció del patrimoni i obrir una fàbrica de creació, que és el que demana el sector cultural. També volem obrir aquest laboratori cultural oferint una oficina de suport a la cultura, un consell de cultura on tothom, entre tothom, la puguem dissenyar. Temps. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana, i tancarem el bloc de cultura. Gràcies. Bé, la cultura no és una despesa, és una inversió en cohesió dels nostres barris, en tenir una educació de més qualitat i en generar oportunitats i benestar per tota la ciutadania. Per això impulsarem la Casa de la Cultura Popular de Badalona. Construirem l'Auditori, l'Escola de Música i el Conservatori, el Solar de Can Llames. Invertirem 50 milions d'euros per fer un pla de xoc als equipaments, també als culturals. Farem que els centres cívics tornin a ser referents culturals de la nostra ciutat. Cuidarem el patrimoni que avui tenim abandonat i comprarem una joia del gòtic català, que és el monestir de Sant Jeroni a Murtra, perquè el puguem gaudir entre tots. Bé, ara arriba el moment del que serà l'últim debat d'aquesta tarda-nit, abans del minut d'or. És un debat que volem dedicar a parlar de model de ciutat. És moment de mirar el present, però també de mirar una mica el futur, de mirar l'horitzó, de les oportunitats que té Badalona al davant. Ens posem en situació, la repassem una mica i debatem. La principal oportunitat de futur que ha marcat aquest mandat és l'anunci per desenvolupar l'entorn de les Tres Xemeneies. Són 32 hectàrees. És la parcel·la urbanística més gran del país que queda per urbanitzar a primera línia de mar. Es destinaran 450 milions per convertir les Tres Torres en un hub de l'audiovisual i construir 1.800 pisos. No gaire lluny, al Gorg, també hi ha un projecte aprovat fa 20 anys. El canal del Gorg podria estar enllestit durant el 2024 si no hi ha nous retards. Seran 350 metres de làmina d'aigua que s'endinsaran a la trama urbana. On queda molta feina per fer és a la C31. Malgrat el consens pel que fa a l'eliminació d'aquesta barrera, no hi ha cap projecte en ferm ni per soterrar-la ni per fer-la més permeable. El present de Badalona també és ple de reptes. A la ciutat bressol del bàsquet hi ha un dèficit d'equipaments per donar l'abast a tots els clubs que practiquen esports a la nostra ciutat.
La piscina del centre fa més de 20 anys que espera una reforma integral. I també resta encara un ús per als equipaments de la ciutat que fa anys que estan tancats. La Torre Codina, les cases de Cal Arnús, la Pier o Eines Canela, entre d'altres. L'antiga fàbrica Cassi té un nou pretendent. Aquest mandat s'ha tancat un acord amb la Fundació CIM de la UPC. I farem primer una ronda per saber quines són les propostes en aquesta matèria, que és una matèria realment molt, molt àmplia, perquè estem parlant de model de ciutat en general. Però fem una primera ronda de propostes i després, si volen, ja poden entrar en debat. Obre aquest torn, David Torrents, de Junts. Gràcies, jo no us enganyaré. Aquesta ciutat té un problema de gestió, un problema al viver, ho porto repetint des de fa molt de temps. Tenim 200 milions d'euros al calaix, tenim molts equipaments, moltíssims, que són una joia i que són un orgull, perquè són el passat de la ciutat i això ens entronca amb els nostres avantpassats, però els hem de posar al dia. Jo no em comprometré a fer res que no sigui factible i possible en 4 anys. I això serà posar al dia els equipaments de la ciutat, començant per les pistes esportives, pels equipaments i per tot allò que tenim tancat, perquè hem de ser molt realistes. Aquí hem governat tots i ningú ha estat capaç de fer absolutament res. Tenim 200 milions i tenim edificis buits. Àlex Romero, de Badalona Suma. Bé, nosaltres com a model de ciutat tenim el model d'una ciutat que sigui capital europea. I això vol dir que, per exemple, hem d'impulsar l'educació. Nosaltres veiem una ciutat que hem de dir felicitats per aconseguir que la CASI pugui tenir aquí la UPC, felicitats, però no és suficient. Volem més educació, volem projectes acabats. I per nosaltres, abans de començar a prometre més coses, hem d'acabar el que ja tenim. Hem d'acabar de fer alguna cosa amb la C31 i trencar la divisió de la ciutat. Hem d'acabar de remodelar el pont del petroli, que encara estem esperant. I hem d'acabar amb tots aquests petits o grans projectes que deixen a la ciutat en unes condicions que no són les de la tercera ciutat de Catalunya, que és el que som. Xavier García Albiol, del Partit Popular. Vostès saben la darrera, l'última biblioteca que es va construir a Badalona? Va ser en el barri de Canyadó en el de l'any 2014, amb un acord amb el Falcó, i va ser durant la meva alcaldia. L'última escola bressol que s'ha construït a Badalona ha estat en el barri de Llafià, municipal, i va ser en l'any 2012, durant la meva alcaldia. L'última instal·lació esportiva que s'ha construït a Badalona és a l'estadi municipal de futbol. En l'any 2015 es va començar a construir i va ser durant la meva alcaldia. En els darrers 8 anys no s'ha construït cap biblioteca municipal, cap escola bressol i cap instal·lació esportiva. La meva prioritat, posar les instal·lacions esportives en condicions en aquests moments i seguir avançant com vaig demostrar quan vaig governar 4. Rubén Guijarro, del Partit Socialista. El model de ciutat que necessita Badalona és aquell precisament del que sentin orgullosos i orgulloses els seus veïns i veïnes. Jo penso en la Badalona que cuida, la Badalona que investiga, la Badalona que fa esport, la Badalona que treballa, la Badalona de l'alcalde que hi penca i no d'aquells que es queixen, la Badalona imparable, la Badalona per estudiar, per treballar i per viure. I per fer tot això necessitem també un pacte autèntic de ciutat. La Badalona que sap on va és precisament la que treu el bo i millor de tots i ho projecta en positiu, un projecte en futur, ho projecta de manera de ser una ciutat capital i referent com vam ser i hem de tornar a ser. Dolors Sabater, de Guanyem Badalona. Sí, totes les oportunitats de present i de futur d'aquesta ciutat passen per executar, ja n'hem parlat, i per planificar. Que les coses passin i que tingui sentit el que fem. Hi ha propostes de campanya que s'estan dient aquí, que em semblen molt interessants, jo les incorporaré al govern quan el formem, però cal planificar-les, s'ha de planificar. Nosaltres proposem implementar el model de ciutat de 15 minuts, que tothom tingui els serveis bàsics com a molt a 15 minuts a peu de casa seva, i això inclou aquest pla d'equipaments que fa tants anys que estem reclamant, que pensem que s'ha de pensar i acordar entre tots, i des de Guanyem també hem proposat la Casa de les Dones i el Casal de Joves Autogestionat. En parlarem ara quan debatem. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Gràcies. Jo vull una Badalona on s'hi pugui viure i treballar. A dia d'avui, el 80% de la riquesa que generem a Badalona depèn del sector serveis i d'aquest, un de cada 4 euros el produeix l'Ajuntament de Badalona. I per què passa això? Doncs perquè els de sempre van voler una ciutat dormitori a l'àrea metropolitana. Per tant, com a alcalde, el que vull fer és reindustrialitzar la nostra ciutat com ja hem començat a treballar. Treballaré per fer realitat amb la Generalitat de Catalunya el Catalunya Media City. Treballaré per continuar instal·lant empreses de l'entorn biomèdic als polígons nord de la ciutat. Aconseguiré que la UPC estigui a la CASI a finals de l'any 2024 i, a més, baixaré Can Rutí al solar de Can Llames, que significarà una gran transformació de ciutat. Aida Llaurador, Badalona en Comú Podem. Badalona és una ciutat preciosa i plena d'oportunitats, però desgraciadament
no s'han pogut aprofitar com tocaria. Tenim, per exemple, el campus de Can Ruti, que ha de créixer, i tenim terrenys municipals que poden estar a disposició d'aquest creixement, però fins ara no ho hem aconseguit. I d'altra banda, tenim les Tres Xemeneies, que ha estat un projecte aprovat on hi ha hagut massa totxo, massa especulació urbanística i d'habitatge, però realment també és un espai que, juntament amb el polígon Badalona Sud, és l'últim espai estratègic per desenvolupar, on nosaltres defensem a la indústria ecològica, la indústria sostenible i els treballs de qualitat, la feina de qualitat. Badalona és una ciutat on, desgraciadament, hi ha massa feina precaritzada i nosaltres volem canviar aquest model. Bé, obrim, com dèiem, el torn de debat. Ara els recordo que és l'últim debat que hi haurà en aquest debat de les eleccions a Badalona Comunicació abans del minut d'or. M'ha demanat la paraula, tot i que us recordo també que us podeu interpel·lar, podeu demanar la paraula, ho tindré en compte, però que us podeu interpel·lar. M'ha demanat la paraula, deia Àlexa Romero, de Badalona Sumo. Sí, bé, jo parlaré també de com fer una ciutat, i això es fa amb l'economia. Àlex, ara t'he de parlar amb tu, perquè tu i el teu pla d'economia de la ciutat passa per un model quasi soviètic. Vols posar un hub industrial tecnològic aquí a Badalona quan tenim empreses que ja fan aquesta funció. I després te n'oblides que el nostre polígon industrial actualment s'està despoblant. Jo vull una Badalona on la gent pugui fer negocis, i això passa perquè, si no, no tindrem futur. Jo vull una Badalona en la qual jo pugui fer el meu negoci com a jove que soc, sense tenir a l'Ajuntament de Badalona amb la por que, si jo faig un negoci, per exemple, una assessoria, t'apareixerà per fer la iniciativa pública i intentar fer-te la competència de forma injusta. Jo vull que els impostos dels nostres autònoms i dels nostres petits empresaris, també dels nostres treballadors, vagin a facilitar-los que puguin instal·lar-se a les guixeres, perquè jo he treballat a les guixeres i ve a mirar que una sorpresa. Estan en decreixement econòmic. La ciutat ha crescut a un 0,5% en els últims anys. Àlex Montoner, si vol respondre, d'Esquerra Republicana. No, crec que no cal respondre a això. Jo crec que és important explicar-li a la ciutadania que ara mateix hi ha dos estudis en el forn, que els tindrem a disposició aquesta tardor. Un, de com canviem urbanísticament els nostres polígons i fem, si em permeten l'expressió, un 22 de roba. I l'altre, un estudi que està fent la Universitat de Harvard de com podem connectar precisament les empreses, els centres d'investigació de la nostra ciutat per poder dissenyar una ciutat intel·ligent. I això passa, com estava dient, pel Catalunya Media City a les Tres Xemeneies, un entorn de l'audiovisual on també hi haurà un centre integral de formació per tota la nostra comarca i també a la part nord de la ciutat, on el que hem de fer és que el pol econòmic de Can Ruti, el que significa Can Ruti a nivell d'empreses, es pugui instal·lar allà, aprofitant també moltes de les empreses que avui ja existeixen i ja hi estem treballant. I també a nivell de les guixeres, m'ha agradat que posi aquest exemple, hem aconseguit que el Centre de Blockchain de Catalunya s'instal·li al Becín i ja estem constituint una comunitat energètica, per exemple, amb tots els empresaris que hi ha al polígon de les guixeres, perquè en lloc de pagar la llum a grans elèctriques, puguin destinar els seus ingressos a fer més inversions o a tenir un benefici. Saps una millor forma de fer que l'economia creixi a Badalona? T'ho dic molt fàcil, no matant els nostres treballadors i els nostres empresaris d'impostos. No pot ser que l'empresari a Badalona tingui por dels funcionaris de l'Ajuntament de Badalona. Jo molt neoliberal. No pot ser. A més, tenint un romanent, o sigui, no podem fer que la major por de l'empresari és el funcionari. Això no pot ser. David Torrents, de Junts. Bé, agrair a García Albiol que amb aquest exercici de transparència s'ha deixat una cosa, perquè en el seu mandat també es van fer unes antenes i no n'ha parlat. Més enllà de les conyes, jo vull una ciutat on els nens, els joves, puguin estudiar en escoles en condicions. Jo em comprometo a que acabarem les escoles, el Ventós Mir, el Badalona Port, l'Institut La Riera. Jo em dirigeixo també a aquells comerciants que aixequen la persiana cada dia i que hi ha eixos comercials de la ciutat, com Pérez Galdós i el Passeig de la Salut, que necessiten dinamisme comercial, perquè gent que aixeca la persiana i que li costa molt arribar a final de mes. I per això hem fet els Bons Consum, que és un èxit rotund i que tothom ho valora. Però també vull una ciutat molt amable. Tenim una C31 que l'hem de liquidar, l'hem de tirar a terra. Jo poso una xifra. El dèficit fiscal català, si recaptessin els 20.000 milions d'euros que els catalans enviem a Madrid i no tornen, els badalonins perdem entre 500 i 600 milions d'euros anuals. Què podríem fer amb tot això? Nosaltres hem de garantir que aquesta ciutat, des de fora, sigui percebuda en positiu. I a dia d'avui tenim un distorsionador, que és el senyor García Albiol, que el que fa és vendre motos que això és el Bronx. I hem d'acabar amb això. Hem d'acabar amb el ridícul de ciutat merda, i perdoneu que ho digui així, i hem de passar a ser una ciutat en positiu, perquè mereixem viure millor i tenim moltíssimes oportunitats. Però no enganyaré ningú. Torno a repetir, 200 milions d'euros al calaix que som incapaços, els que estem aquí, de tirar-los endavant. Aida Llauradó, Badalona en Comú Podem.
Jo sí que penso com podem tirar endavant aquests diners i justament hem parlat de prioritats en modernització i també he explicat ja la nostra proposta de transformació de l'autopista. També oportunitats a Badalona passa per tenir una ciutat cuidada, amable, neta, que afavoreixi el comerç de proximitat i per això també invertir en cohesió social i reduir les desigualtats és la millor manera de garantir el benestar de tots els ciutadans i ciutadanes i per tant és invertir en futur. Hem impulsat la comissió contra l'absentisme i seguirem lluitant contra la segregació i el fracàs escolar. Potenciar la FP és clau per la gent jove, el centre de segones oportunitats per reprendre els estudis que la gent vulgui tirar endavant i per això proposem l'actual i antic Institut Ventura Gassol perquè sigui un centre de referència d'FP, que també ho pot ser fins i tot tecnològic en perspectiva de gènere, i un centre de segones oportunitats que doni servei a la ciutat i també a tota la comarca. I amb la perllongació de la línia 1 de metro pot donar aquest servei i, a més, ser molt accessible per tothom. Xavier García Albiol. Sí, jo no ens haré de contestar alguns que sembla que estiguin obsessionats amb mi, però jo els dic una cosa, aquí s'ha parlat de la C31, de tirar la C31, de ciutat intel·ligent, del blockchain, a mi em sembla molt bé. Tot això em sembla molt bé, però escolti'm, què volem tirar la C31? Que estic d'acord, però què volem tirar la C31 o ser una ciutat intel·ligent si no tenim nassos, no tenen nassos amb un any i mig de govern que porten, de que a la piscina municipal la gent es pugui dutxar perquè les dutxes fa un any que no funcionen. I al camp de futbol de Montigalà, i a Sistrells, i a no sé quantes més instal·lacions més que les tinc aquí, a Bona Vista, a Morera. Escolti'm... Ojalà ens ho haguéssim trobat tot perfecte. Quan vostès... Quan fa tants anys, tants anys, que tot està en decadència... Senyora, no... Estem d'acord que estan malament, eh? No, escolti'm, quan vostès es van trobar... Que no sembli que és ara. Quan vostès van entrar al govern a través de la moció censura, es van trobar que cap de les instal·lacions, excepte la de l'antic pavelló de la Penya, o si és Marc, cap tenia problemes... tenia problemes de legionela. Per tant, home, anem a veure, anem a afrontar els reptes importants, però anem a resoldre els petits problemes que els afecten als veïns en el dia a dia. Jo soc el primer defensor, i tot ho sap, i jo tinc un projecte, i vull tirar endavant, per exemple, la piscina, la nova piscina al barri de Bufalà, però jo soc conscient que abans de tirar endavant el projecte de la piscina de Montigalà, que vàrem aprovar els pressupostos d'inversions durant la meva alcaldia, en aquest cas, doncs, amb el PSC, escolta, primer tenim que la gent que es pugui dutxar a la piscina del centre, o a Montigalà. Aquestes són les meves prioritats. No, no, senyor Albiols, que diu la gent gran, senyor Albiols, que diu la gent gran. Aquí li dic la raó. Aquí li dic la raó, senyor Albiols. Aquí li dic la raó. M'ha dit no sé què, ara em diu el senyor Albiols, que diu la gent gran. El senyor Albiols, que diu la gent gran. El senyor Albiols, que diu la gent gran. Els 12 últims anys, els 12 últims anys, els 12 últims anys, senyor, un moment, David Torrents, un segon, David Torrents. Però ha governat 6 anys, senyor Albiol. Puc acabar? De fet, estava quasi bé fora de temps, ha d'acabar, però breument. Jo li demano, senyor Torrents, que no falti el respecte. I que no falti el respecte a la gent que, com vostè diu, és gran, que em diuen Albiols. Però si la gent no sap dir-me Albiol, una miqueta de respecte a la gent i a mi. Li demano una mica respecte des de la diferència política. No, no, diferència total. Diferència total. Té la paraula Rubén Guijarro del PSC. Aquestes actituds que ens hem trobat ara és precisament el que fa, malauradament, que Badalona hagi perdut pistonada i no estigui en el lloc que li correspon. Aquella preponderància, aquella capitalitat que teníem als 90, aquella referència que érem i que hem anat perdent. I, de veritat, si tothom s'estima a la ciutat, intentem donar el bo i millor de tots nosaltres i no un espectacle com aquest, perquè no ens ajuda, no només a que ens entenguin els veïns i les veïnes, sinó que no ens ajuda a avançar. I la ciutat ha d'avançar. Hem recuperat la Badalona en color, hem recuperat la Badalona en positiu, hem recuperat aquella Badalona que ha desencallat temes històrics, i es deia en l'entrada d'aquest bloc, tant el tema del canal com el tema de la CACI, de manera col·laborativa, perquè a més la ciutat no es farà sola, hem d'anar a aquelles administracions supramunicipals que també ens poden dotar de recursos, i per això hem de deixar fora absolutament el partidisme. Hem de mirar per Badalona, primer per Badalona i única i exclusivament per Badalona, per tal de tenir aquest hub,
aquest tret diferencial del hub biomèdic a la nostra muntanya màgica de Can Rut. I ja ho dic aquí, vaig escoltar unes declaracions de l'alcaldessa de l'Hospitalet dient que Hospitalet vol ser la capital de la biomedicina al sud d'Europa. Companya Núria Marín, no. No ho permetrem. Badalona, primer de tot, amb aquella ciutat que vol recuperar, amb aquella ciutat que es projecta al futur, en aquella ciutat... Han acabat, senyor Jarro. No em facis això demà. Quan dic que han acabat, viure, que han acabat. Hem de formar-nos, viure i treballar. I per últim, senyor Albiol, de veritat, no es faci això. Té la paraula... Vostè va tenir el seu moment... Senyor Guijarro, sisplau, va tenir el moment pot acabar la seva intervenció. I la ciutat necessita, en aquest cas, un projecte nou. Ho decidiran els veïns. I agraeixo, no? De veritat, i crec que tots, molt... Dolors Sabater, ho decidiran els veïns. Però actualment, té la paraula, està desfasat. Té la paraula... Bon vent, el diumenge. Bon vent i barca nova. El diumenge ho decidiran els veïns. Té la paraula... No es faci això. Si m'ho permeten, té la paraula Dolors Sabater de Guanyem. Sí, jo volia dir, justament, perquè hem d'anar endavant i el que hem de fer és treure la ciutat de l'atzucac on es troba. Jo em presento per liderar un govern de concentració que estigui centrat en Badalona. De fet, nosaltres, crec que soc la... Sí, ho soc, l'única candidata que no som la sucursal de cap altra organització, no, som només de Badalona. I ens presentem... I volia recordar que quan vaig ser alcaldessa, vaig liderar en el Besòs aquest posar Badalona, posar la mirada sobre aquesta globalitat de la ciutat, perquè aquest desequilibri que hi ha del Llobregat i el Besòs és una cosa que també té a veure amb la falta de lideratge a l'hora d'anar a defensar aquesta ciutat i els seus interessos davant de l'àrea metropolitana, davant del Consorci del Besòs, davant de la Generalitat, a l'Estat mateix. Estem passant uns anys en què no hi ha projectes, no s'estan presentant projectes, estem deixant perdre moltes oportunitats i hem de fer pinya, i hem de fer pinya per fer-ho, per sortir d'aquest atzucac. Però nosaltres ho volem fer també comptant amb tota la gent. De la mateixa manera que quan vam governar vam fer el pressupost participatiu, pensem que les grans decisions de planificació de la ciutat les hem de fer comptant amb tothom i tenir un full de ruta per la ciutat que governi qui governi i estigui endavant. Bé, es queden aproximadament uns 5 minuts per acabar aquest debat abans del minut d'or, per tant, sé que molts de vostès volen intervenir, haurem de ser breus, com porto repetint tota la nit. Àlex Montornès, que per cert crec que és qui pot parlar una miqueta més, perquè en el còmput general crec que és el que porta menys temps acumulat, per tant, seré una miqueta més generós amb vostè, però amb la resta sí que seré bastant taxatiu pel que fa a aquesta última ronda. Senyor Montornès. Jo crec que els badalonins ens mereixem coses normals que altres ciutats tenen i que nosaltres, malauradament, no tenim. Ens mereixem tenir l'aigua neta de la platja quan anem a la platja o poder anar als poliesportius i que els nostres nens tinguin aigua calenta. I això altres ciutats ho tenen i aquí no. I no ho tenim perquè hi ha hagut un model en aquesta ciutat, allò que anomenem els de sempre, que durant molts anys han prioritzat més inaugurar coses que no recordar-se'n del seu manteniment. I ara ho estem tornant a viure, que els de sempre, per exemple, canvien el parquet del poliesportiu de Llefià i després s'obliden que s'anava a fer el manteniment i 3 mesos després l'entitat s'està queixant. Per tant, jo crec que hem de tancar aquesta etapa, jo crec que hem de començar a mirar el futur, lideratges nous, formes de fer noves i a partir d'aquí fer que la nostra ciutat funcioni. Nova etapa i fer que funcioni. Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Un nou model de ciutat és justament una ciutat més verda, renaturalitzada. Nosaltres hem plantat en aquest any i mig 1.500 arbres i volem reformar els parcs. N'hi ha com el Caritx i el Gran Sol, que realment estan en una situació lamentable. Canviar de model de ciutat no és defensar l'ampliació de l'aeroport, el quart cinturó o el casino més gran de tota Europa. Per tant, Esquerra Republicana s'ho podria fer mirar. I d'altra banda, el manteniment dels equipaments públics, des de biblioteques, els d'esports i els d'educació, que són molt importants. I, per exemple, la piscina municipal, volem fer una piscina municipal olímpica, però també nosaltres el que defensem és quin és el model, per quins preus, seran preus populars, quanta gent hi podrà accedir, i si serà una gestió pública o haurem de privatitzar després d'haver gastat tants diners en una piscina olímpica. Té la paraula Àlexa Romero, de Badalona Suma. Bé, jo no volia fer aquesta aportació, però Dolors, m'hauràs de dir que jo soc aquí una titella d'algú. Jo soc jove, no soc de joventuts, això com a primer punt, una miqueta no per clarificar-ho. I després, parlem de nou del model de ciutat, que ens hem anat un altre cop a altres temes que no importen. Per mi, un model de ciutat és un model de ciutat de futur, perquè jo seré aquí quan ells no siguin, per una qüestió d'edat, o sigui, perdoneu. Però el que jo vull
dir... perdoneu. El que jo vull dir és que jo vull que els meus joves comencin a emancipar-se, els meus veïns joves comencin a emancipar-se, i aquest és el model de ciutat que jo vull. Jo tinc un model d'èxit, i es diu FP, i jo l'he experimentat. Vaig començar a treballar al Grupo Mogauta amb 117 anys. Vaig començar a treballar al Grupo Planeta amb 19 anys. Existeix un model que fa que la gent pugui treballar i estudiar a la vegada, i que fa que la gent pugui tenir un sou aviat. Bé, doncs comencem a incentivar-ho. I per això jo ho demanaré i faré un gran intent de demanar-vos que fem un pacte en favor de l'FP per aconseguir que els convenis de les empreses de Badalona d'FP siguin amb FP dual i remunerats. Té la paraula Xavier García Albiol. Senyor Romero, que té 117 anys en un lapsus, era una broma. Té la paraula Xavier García Albiol. El fet que la darrera biblioteca, l'escola Bressol o l'última instal·lació esportiva s'hagi construït fa 10 anys durant la meva alcaldia, on vaig governar durant 4 anys, jo crec que ens hauria de fer reflexionar què és el que ha passat des del 2015, quan la resta de partits polítics no van acceptar els resultats dels veïns i van decidir doncs, que governessin tots plegats d'una manera o una altra, i portem amb aquesta dinàmica els darrers 8 anys. Badalona no pot seguir amb aquesta línia, perquè si no acabarà passant el que passa ara, doncs, que no som capaços d'arreglar unes dutxes d'una piscina. I això està provocat per, repeteixo, els conflictes interns dels 7 partits que estan governant. Mira, jo els hi poso un exemple. Deia la senyora Sabater, jo vull liderar un projecte de concentració. El partit de la senyora Sabater, la setmana passada, amb un acte, Guanyem estava dient que Guijarro era un deslleial, que la Llaurador, una gandula, que Montornès era una mala persona. No ho dic jo, ho van dir allà, que a Montornès era una mala... Deixi'm acabar. Que Montornès era una mala persona, que li haurien de donar cementiris als cadàvers que va deixant. El senyor Torrents, fa unes setmanes, va dir que el senyor Montornès estava inhabilitat per governar i és un mosqueta morta. Si això s'ho diuen vostès en públic, no m'estranya que la ciutat hagi anat com ha anat. David Torrents, de Junts, i després Dolors Sabater. He dit en contra dels meus companys. He dit el que he dit. Agafo unes paraules del conseller Rull, que ens va visitar fa 2 dies, que deia que Badalona ha de triar si vol ser perifèria o vol ser centralitat. I aquesta és l'oportunitat que tenim. Torno a reiterar, i li dono la raó a Xavier García Albiol, no pot ser que estiguem en un debat parlant d'un parquet o de plantar un arbre quan som la tercera o quarta ciutat del país. Hauríem d'estar pensant en gran, però no ho podem fer. I jo no us enganyaré, no ho podem fer dia d'avui. Tenim 200 milions d'euros al calaix i som incapaços, per culpa de la pròpia administració, que aquests diners arribin al camp, és a dir, arribin als ciutadans. I hem d'escollir el model, votem, voteu, perquè Badalona haurà de ser centre un altre cop com havia estat fa molts anys enrere. Dolors Sabater, Guanyem Badalona. Jo crec que hem de pensar en gran i en petit alhora. Jo em presento per poder liderar aquesta idea, aquesta mirada, que amb un lideratge feminista està mirant el dia a dia de la vida de cada persona i alhora la planificació del futur que ens ha de venir, amb aquesta manera de fer política diferent, que dona importància també a les coses petites, que dona importància a planificar el manteniment, que no ha estat mai planificat, i és una de les coses que fa que anem solventant-ho i sempre ens atrapa que fem tard. I, per tant, insisteixo en aquesta idea de planificació i de no desestimar el que han fet els altres. Perquè aquí s'ha parlat de molts plans i de molts estudis, tots n'hem fet, i després, quan hi ha canvi de govern, es deixen a un calaix. Bé, ha d'acabar. La feina de tots l'hem d'utilitzar entre tots per tirar endavant aquesta ciutat. Per ser equitatius amb el temps, senyor Guijarro, li demano, sisplau, té 20 segons. Molt sintètic. La Badalona del futur, el model de ciutat, ha de ser el model del consens, el model en el que tots estem d'acord cap on anem i sabem on va, i que va per sobre Badalona del partidisme. Senyor Albiol, no va venir a la Copa del Rei, no va participar al finançament dels projectes que vostè diu que va aprovar, quan es va finançar, quan s'havien de finançar, va votar en contra. Ja ha passat aquests 20 segons. Deixem el partidisme, mirem el futur i mirem el consens. Ara no cal. No va vostè venir a cap acte institucional. Després li envia. No va venir a la Copa del Rei? Clar que no, i després fins i tot no es va celebrar ni l'altre. Vol que m'ensenyi la foto? De veritat, senyor Albiol, amb vostè de vegades tinc la sensació que quan li va malament a Badalona... I la meva pregunta és, jo venia a la Copa del Rei. Vostè està content. I això en què afecta la gestió de la ciutat? Per què no se n'alegra quan a la ciutat li va? Bé, senyors, hem d'acabar. Alegris del Boca
que li passa. Hem d'acabar i acabem com sempre amb aquest, si em permet, hem d'acabar com sempre com acaben aquest tipus de debats electorats, amb el minut d'hora, és el moment que es dirigeixin a les persones que estan a l'altra banda de la càmera, o en aquest cas a l'altra banda de l'aparell de ràdio, per la gent que s'està seguint per Ràdio Ciutat de Badalona, i que els expliquin, que els convencin, per què han de dipositar la seva confiança en vostès aquest 28 de maig. Començarem de menor a major representació, per tant, comença el candidat Àlex Romero, de Badalona Suma, té un minut. El que heu vist ara és un debat en el qual, malauradament, els nostres polítics no són conscients a vegades de les realitats de Badalona. Heu vist un debat on ja es queda clar que volen escapar dels temes d'actualitat. Parlen en futur, parlen de farem, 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 i se'ls oblida que són a l'Ajuntament de Badalona o han sigut a l'Ajuntament i ja han pogut fer. Jo vull parlar-vos d'una Badalona que suma. Una Badalona en positiu, sí, però en positiu amb els nostres veïns. Jo vull un projecte de Badalona que sigui una peça capdavantera de Catalunya, i jo vull una Catalunya forta dins la qual l'economia de Badalona sigui un motor, perquè la nostra nova Catalunya, la nostra nova Badalona, ha d'anar-hi amb totes les seves forces a reconquerir aquelles institucions i a reconquerir aquesta il·lusió que, malauradament, la paràlisi política ens ha tret, que, malauradament, fa que els nostres joves no vulguin ser a Badalona. Jo vull la Badalona del segle XXI que, malauradament, ens han tret el dret a conquerir. David Torrents, de Junts. Bé, jo us interpel·lo perquè aquest 28 de maig anem a votar per enviar el feixisme a la paperera de la història. Us interpel·lo i us agraeixo la confiança que em vau fer fa 4 anys enrere per poder ser regidor, que és un orgull haver estat regidor i servir-vos durant 4 anys, uns anys a l'oposició i aquest any últim a govern. Estic orgullós de la feina que faig i sóc molt honest, no ho canviaré tot, però m'hi deixaré la pell. Faré tot el possible per solucionar tots aquests petits problemes i tots els grans problemes. Els servidors públics ens devem a vosaltres. Vosaltres teniu la responsabilitat i teniu una eina que és un vot. Aneu a votar amb il·lusió, aneu a votar per Badalona. És una ciutat collonuda que té moltes oportunitats, que les estem perdent perquè els polítics moltes vegades no ens acabem entenent. Jo us garantitzo que lideraré un govern fort, cohesionat, i que lideri Badalona i la posi al centre de Catalunya, perquè tenim moltes oportunitats. Visca Badalona i visca sempre Catalunya Lliure. Visca. Aida Llauradó, Badalona en Comú Podem. A Badalona, en aquestes eleccions, ens hi juguem molt. Podem seguir amb els mateixos lideratges de sempre i amb les mateixes respostes de sempre. Però jo us proposo un canvi. Fer un canvi i solucionar aquests problemes que fan tants anys que s'arrosseguen. Volem sentir-nos orgulloses de la nostra ciutat, passejant per carrers nets, amb més verd urbà, amb equipaments ben mantinguts, i on tinguem una ciutat on realment les instal·lacions esportives siguin accessibles per tothom i tinguin realment un manteniment com el que ens pertoca. Nosaltres defensem una Badalona d'esquerres, amable, ecologista i feminista, i a més som garantia de progrés, som garantia d'un govern progressista i d'un govern estable. Ho hem defensat i ho hem demostrat fins ara i ho seguirem demostrant. Per això us demano el vostre recolzament aquest 28 de maig. Juntes ho podrem fer. Té la paraula Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana. Hi va haver un temps que Badalona aspirava a fer grans coses. Era una ciutat al costat de la gent. I des de fa més de 10 anys hem vist com la ciutat perdia el rumb, com s'apagava entre baralles, populismes, inestabilitat i uns alcaldes que ens han portat a més d'una dècada perduda. Més d'uns alcaldes que no han sabut estar a l'alçada. El proper diumenge votarem si obrim una nova etapa. Jo vull ser el vostre alcalde, l'alcalde que obri aquesta nova etapa, amb un govern fort i estable, amb un projecte i que treballi per fer que la nostra ciutat sigui un lloc millor per tornar a fer funcionar Badalona. Esquerra Republicana hem de ser la primera força d'esquerres o governaran els de sempre. Em dirigeixo a vosaltres, als veïns i veïnes que estimeu Badalona. Si sou progressistes, si sou socialistes, si sou federalistes, si sou catalanistes, si sou independentistes, feu un vot útil. Tu tens la força per fer funcionar la ciutat. Només cal que votis Esquerra Republicana. Et prometo seguretat, rigor i determinació per fer funcionar Badalona. Moltes gràcies. Dolors Sabater, guanyem. El que es decideix diumenge a les urnes afectarà les nostres vides, la imatge de la ciutat, el present i el futur de Badalona i la sobirania de Catalunya. Deixem enrere la ràbia, el desencís, el desànim, i no el regalem. Utilitzem-lo per canviar la situació actual. Superem aquest desànim i agafem la política amb les nostres mans. Us parlo des de l'honestedat i des de l'experiència. Us animo a participar activament en la transformació d'aquesta ciutat i us demano que voteu.
que voteu guanyem, que compteu amb mi com jo compto. He comptat i comptaré amb totes vosaltres. Us ofereixo el meu compromís insubornable, un projecte útil i l'expertesa i la voluntat de fer-lo de guanyem. Tot un equip activat per fer una Badalona millor d'avui i de demà. Confia en nosaltres, vota amb il·lusió, vota guanyem. Temps. Rubén Guijarro, del Partit Socialista. Badalona no pot aturar-se. Hem tornat a posar Badalona al mapa, en positiu. Hem recuperat l'orgull de ciutat, però necessito més temps. Per això necessito la teva confiança. Necessito que diumenge les urnes s'omplin de vots i de confiança. Et necessito per fer possible la Badalona imparable. Si votes per primer cop, si sempre s'has votat, si ens vas votar en qualsevol moment i ho vas deixar de fer, si no ens has votat mai, necessito que diumenge vinguis a votar i votis per la nostra opció, per l'opció que representem, que el 28 de maig no et quedis a casa, perquè no ens enganyem. Això va d'Albiol o de Rubén, d'una ciutat en blanc i negre o d'una ciutat en colors, del populisme i l'escàndol o l'estabilitat i el progrés, de dignitat o de corrupció, d'orgull o de vergonya. El 28 de maig, el proper diumenge, ens hi juguem molt. Badalona mereix un alcalde que defensa el que penses. Et necessito. Visca Badalona. I acabem aquest minut d'or amb Xavier García Albiol, del Partit Popular. El proper diumenge podem fer història, podem posar punt i final a 8 anys d'inestabilitat que ha perjudicat a la nostra ciutat. Mireu, jo em presento amb un projecte que ha esborrat les fronteres ideològiques. Un projecte que va més enllà de sigles i de partidismes polítics. Jo no estic en política per fer canviar l'opinió de ningú. Jo estic en política per intentar ser alcalde i gestionar la ciutat com crec que millor pot anar. Amb aquestes eleccions, els que sou independentistes, socialistes, de Podemos, jo no us demano que canvieu la vostra forma de pensar ni que canvieu la vostra ideologia. Perquè segurament, si parlem de política nacional o catalana, no ens posarem d'acord. Però si parlem d'allò que necessita Badalona, de les necessitats, que aquí hem parlat, de seguretat, de manteniment, de neteja, estic segur que aquí sí que podem coincidir. I perquè això pugui ser una realitat, necessito l'estabilitat. Necessito 4 anys per poder governar amb una majoria que impedeixi les situacions que s'han provocat en els darrers anys. Moltes gràcies als 7 candidats que avui ens han acompanyat. Esperem des de Badalona Comunicació que aquest debat hagi estat útil per tenir o clarificar a qui voleu dipositar la confiança el proper 28 de maig. Si algú ens ha agafat a mitges i vol veure aquest debat des del principi, el repetirem a les 9 de la nit i també a 1:15. I la programació especial d'aquesta casa no acaba aquí, perquè diumenge seguirem, òbviament, aquesta jornada electoral amb una programació especial tant a Ràdio Ciutat de Badalona com a Televisió de Badalona. En concret, per exemple, doncs, a 9:15 seguirem l'escrutini pràcticament minut a minut simultàniament per Televisió de Badalona i Ràdio Ciutat de Badalona. Moltes gràcies i bona nit.